Gràcies per estar aquí. El meu nom és Josep Maria Campistol, metge nefròleg d'aquest hospital i en aquests moments director general. És per mi realment un plaer donar la benvinguda i agrair-vos a tots, a totes vosaltres, la presència en aquesta sessió, en aquest acte, per celebrar el Dia Internacional de la Infermeria. Realment un plaer poder compartir aquest acte amb la directora d'Infermera, amb la Gemma Martínez, que l'he tingut en vilo fins a última hora, perquè acabem d'arribar d'un retrit de Montserrat i fa exactament una hora aproximadament estàvem a Montserrat i sabeu que la Gemma pateix, però li havia promès que estaríem aquí perquè sé que aquest acte és un acte important, sé que se l'ha preparat moltíssim, sé que li fa moltíssima il·lusió i realment per la repercussió de l'acte jo, evidentment, també volia estar aquí, però la Gemma amb més força i volia estar-hi. Moltíssimes gràcies a Gemma i moltíssimes gràcies a tots, a totes vosaltres per estar aquí. Jo només volia fer tres comentaris breus per obrir l'acte. En primer lloc, quan un revisa aquests actes, diguem-li, de reconeixement de determinades coses, de determinades malalties, crec sincerament que el Dia de la Infermeria no fa falta tenir un dia a l'any per reconèixer la feina de tots, de totes vosaltres. Crec que sense la vostra feina, sense la vostra dedicació, sense la vostra professionalitat, seria absolutament impossible que realment l'hospital i totes les institucions sanitàries fessin realment la feina. Crec que és bo celebrar-ho, crec que és bo reconèixer-ho, crec que tots plegats, i sobretot els que ens dediquem una mica en el món sanitari, des de la gestió o des del dia a dia, realment reconeixem absolutament la feina que heu fet, la feina que feu i ben segur, i encara més, la feina que fareu demà o demà passat. Crec que clarament, sense el rol, el treball, la professionalitat del vostre col·lectiu, del col·lectiu de la infermeria, seria absolutament impossible assolir els reptes que tenim i la feina que tenim cada dia. Per tant, crec que és bo celebrar-ho i crec que és bo reconèixer-ho, però crec que el missatge més important és que aquest reconeixement és diari, és en cada moment i és a cada instant. I per tant, moltíssimes gràcies a tots, a totes vosaltres, per la feina que feu en el nostre hospital, però jo diria per la feina que feu en el marc del nostre sistema sanitari català. Moltíssimes gràcies. El segon missatge és que crec que segurament el col·lectiu d'infermeria i la infermeria és segurament el que millor representa aquest pla estratègic que estem intentant introduir i que estem intentant donar-hi la volta amb determinats temes a l'hospital. Crec que hi ha tres puntals i tres pals de paller importants d'aquest pla estratègic i probablement el col·lectiu de la infermeria és el que millor ho representa i segurament el que més intensament ho desenvolupa. El primer és un hospital centrat en el malalt. Sense cap dubte que si fem una enquesta o balancegem metges, infermeres, no hi ha cap dubte que infermeria està molt més centrada en el malalt del que estem realment els metges. Probablement per les responsabilitats, però segurament també per al tarannà de cada un i per al tarannà dels col·lectius. Per tant, el fet de tenir i de voler un hospital centrat en el malalt, crec de nou que el col·lectiu d'infermeria, tots i totes vosaltres, teniu un rol absolutament important i decisiu. El segon element és l'introducció en la feina, en el dia a dia dels valors. Sabeu que estem introduint valors importants a la institució de confiança, de generositat, de gratitud, de respecte i segur, segur de nou, que el col·lectiu d'infermeria d'alguna manera encarna millor i remarca millor realment aquests valors. Per tant, moltíssimes gràcies de nou realment per aquesta força que ens doneu i per aquesta força que ens esteu donant i accelerant en el marc del pla estratègic. I el tercer element important també en el marc del pla estratègic és el treball en equip. Era un dels pals de paller importants del pla estratègic, absolutament imprescindibles a la nostra institució i a totes les institucions sanitàries i crec que sense un treball en equip resulta absolutament impossible desenvolupar la nostra feina. De nou, crec que el col·lectiu d'infermeria, tots vosaltres, realment representeu aquest treball en equip. Crec que ho teniu perfectament interioritzat i ens ajudeu realment en aquest desenvolupament, en aquest treball en equip, en aquestes responsabilitats compartides, centrades en el malalt, en els valors, en primera persona. Per tant, de nou, moltíssimes gràcies per tota la feina, gràcies per ajudar-nos en aquest pla estratègic a canviar alguns elements de l'hospital que creiem que tenim recorregut i de nou crec que el col·lectiu d'infermeries els que més estan liderant aquest projecte i que més força ens poden donar i ens poden ajudar. I el tercer element, volia comentar un salt qualitatiu que estem vivint aquí dintre l'hospital, que és la recerca. I crec que avui, tal com s'ha organitzat i s'ha desenvolupat aquest acte, crec que li donem tota la força. Crec que la recerca i la innovació són absolutament bàsiques per a les nostres institucions i per al nostre món, a nivell personal, col·lectiu, individual, professional, i crec de nou que la recerca
En infermeria estem fent una aposta ferma i avui realment fem un reconeixement a tres institucions, a tres elements que potencien la recerca i estem reconeixent aquesta recerca a dintre de l'institució. Hi ha diverses persones que han tingut un ajut del PERIS, del Programa Estratègic de Recerca del Departament de Salut, crec que és molt important. Hi ha diverses persones que rebran un premi, uns ajuts per part de Barna Clínic i alguna persona que també rebrà el reconeixement del laboratori MSD, que ens fa el favor una mica d'ajudar en aquesta recerca. Crec que aquest salt qualitatiu amb la recerca d'infermeria és realment molt important, que ens ajuda a afrontar el futur amb més seguretat, amb més consistència i segurament amb més eficiència. I vull, en primer lloc, felicitar realment a la gent que han obtingut aquests reconeixements i que faran i que es dedicaran de manera intensiva a recerca en els propers mesos i també realment agrair a les institucions, en aquest cas al Departament de Salut, per la iniciativa dels Premis PERIS, a Barna Clínic, que tenim aquí la seva gerent, la doctora Cabré, i també al Laboratori MSD, que tenim aquí la senyora Carmen Acea, que ens fa el favor realment d'ajudar-nos amb aquest i amb altres projectes. Moltíssimes gràcies realment a les institucions que ens ajuden, enhorabona a totes les persones que han obtingut aquests ajuts, però sobretot moltíssimes gràcies a tots, a totes vosaltres, per la feina que feu cada dia, per el compromís amb l'hospital, però sobretot per el compromís amb els malalts. Moltíssimes gràcies i que tinguem una bona jornada. Bueno, bon dia o bona tarda ja a tothom. Bueno, una mica ho ha dit el doctor Campistol, no? Avui és el dia de l'enfermera i ahir que estava a Montserrat amb la Moreneta, no? Dic, ostres, dic, per què ens dediquen un dia? No? Dius, no sé si és bo o dolent això, no? Però el cas és que avui es celebra, no? el dia que va néixer la Florence Nightingale, que com molt bé sabeu és una mica, doncs, el nostre, no sé si dir mare professional en aquest aspecte. No? I com això va ser bo, perquè la feina que va ser bona, cuidant els malalts en aquell moment, doncs, amb una guerra i decidint certes coses, segurament no amb evidència científica, però sí a vegades amb sentit comú i després l'evidència científica ha demostrat que realment ho va fer bastant força bé. I amb la meva filosofia de sempre valorar el que tenim, i desitjar el que ens agradaria tenir, però valorant el que ja tenim, perquè a vegades no som conscients en el dia a dia de tot el que tenim, vaig pensar, Gemma, tu, el mig got ple, res de pensar en el mig got buit. Vale? I llavors, bueno, ens dediquen un dia, pues, si ens el dediquen per alguna cosa deu ser, i si més no, pues, és un moment de trobada, que a més jo us agraeixo perquè sé que és divendres, que és a la tarda, no? I per tant, en infermeria, com que organitzis un acte, amb l'hora que organitzis, mai l'encertaràs perquè tenim que estar tots els sants dies de l'any i constantment al costat dels malalts, no? Pues, bueno, era bon dia i bona hora. I per tant, bueno, aquí estem. I amb la mirada del mig got ple, penso que si més no és un moment per trobar-nos. I per mi és un honor, no, poder estar aquí per dues raons. Una, perquè justament jo no he tornat a aquesta sala fins fa 6 mesos. Jo fa 6 mesos, menys 2 dies, estava en aquesta sala i en aquesta sala hi havia un grup de gent del Consell de la Professió, espero dir en propietat, perquè encara em costa, i m'estaven acompanyant professionals de la casa, el comitè tècnic de la direcció infermera i els representants del comitè de delegats i altres persones que justament també ens estan acompanyant avui, tal que és com professionals d'altres institucions com la universitat, el Consell de Col·legis, el Col·legi, el comitè de delegats tant mèdic com d'infermeria i evidentment els companys i companyes de l'hospital, tant de la seu clínic com de la seu maternitat i altres sedes, perquè sincerament al clínic jo cada dia vaig descobrint algun que altre foradet diferent. Bueno, per tant, per mi, que encara estic en període de prova fins al diumenge, casualitat que el diumenge, a més, és el meu sant, no sé si és casualitat o coincidència, però avui hem de celebrar que estem tots junts aquí, que gràcies a Déu estem sants, no? I que els que estem perquè podem estar, i dos, que també hi ha gent que no està perquè en aquests moments, evidentment, està a les unitats, està dormint, està descansant o fent el que la seva vida personal o professional li doni com a obligació, com a voluntat. Per tant, ho visc com un acte positiu. Llavors, el dia de l'infermeria, clar, quan, de l'infermera, perquè a més també això ho he consultat ben posat, que fos el dia de l'infermera, respectant els senyors que ja sabeu que ho teniu integrat en l'ADN des de que estudieu i amb tot el respecte.
jo volia que fos primer això un acte de trobada, que no fos llarg, i dos, que fos un acte per un cantó de reconeixement, de positivisme i de, bueno, i de visualització a la vegada. No? Què passa? No? Dius, com visualitzo jo les infermeres i infermers d'aquest hospital? Pues amb la feina que fan, i segurament no amb tota la feina del dia a dia, perquè el vostre reconeixement us els donarà cada dia, tant els companys que tenim al redador i de qualsevol dels col·lectius que treballem aquí, que Déu-n'hi-do els que treballem i som molts, com també aquell malalt que al final se'n recordarà sempre de com l'heu tractat. A lo millor no se'n recorden del nom, perquè els noms a vegades els oblidem, però segur que se'n recorden d'aquella company, companya, que va dir, ostres, em va portar el cafè en llet, no sé què, em va dir, em va orientar, em va tocar, em va dir, no sé, vull dir, sempre quan un està ingressat o passa inclús per fer-se una prova, doncs recorda aquell moment, perquè a l'hospital no ve mai ningú, sinó perquè l'obliguen a venir, per voluntat pròpia, aquí no ve ningú. Bueno, menys a París, que per cert, com que tenim un bé voto allà, doncs benvingut sigui. Llavors, volia juntar les dues coses. Llavors, hem intentat juntar tots els reconeixements que s'ha donat a infermeria fins al dia d'avui en el que portem de l'any, amb totes les beques, programes d'intensificació, etc. I després també un reconeixement que ens fa una persona, que és el Carles Capdevila, que com després arribarà, pues ja parlarem d'ell, i que la veritat és que ha costat molt que vingués per les circumstàncies que ja entendreu, però que jo he de dir que tant el doctor Campistol com tot el Departament de Comunicació de l'Hospital ens ha ajudat, i per tant, quan vingui, doncs penso que mereix la nostra gratitud, perquè ell està sent molt generós i molt humil amb nosaltres. No? De fet, ahir el Col·legi d'Infermeria li va otorgar un premi precisament per aquesta tasca. No? Llavors, per això he volgut juntar el reconeixement professional més el reconeixement social com a forma de visualitzar el nostre treball. Per tant, jo agraïus que estigueu aquí, no? I agrair també els que no estan però que treballen i que fan que avui puguem parlar això. I després a les persones que també ens ajuden amb el tema de la recerca. Els professionals li dediquen molt de temps, molta intensitat de temps i de dedicació personal, vale? Però a l'exemple d'avui és un exemple de que al final pues, allò, no? L'esforç ha merecido la pena, perquè hi ha gent que ha guanyat pues, intensificacions, diners, etc. Doncs agrair a les cases comercials que ens obren la porta i que, com jo parlava, no? Amb les cases comercials tenim que pensar que moltes coses de recerca biomèdica no surten si les infermeres no estan darrere executant moltes coses. No? I després també a Barna Clínic i inclús altres institucions que també ens han ajudat en el dia d'avui. Jo penso que hem de ser generosos, perquè hi ha gent que encara que no siguem conscients és generosa amb nosaltres. I després també dedicar a reconèixer l'esforç del meu equip, no? El meu equip directe, que és els que habitualment treballo, no? Subdirecció, adjunts, comitè tècnic, i el meu tot equip, que són, crec que ja vaig comptar, al final 2.865 persones, tant infermeres, tècnics, fisios, treballadors socials, TECAIS, que formen la direcció infermera, que és un col·lectiu molt important, de fet és el més numerós com a aglutinador de l'hospital. Per tant, avui celebrem el Dia de l'Infermera. Les infermeres són persones primer, per tant, celebreu el vostre dia, celebrem el dia de la nostra professió, però també celebrem el fet de que tenim malalts que hem de cuidar i que els cuidem amb professionalitat i amb il·lusió. Això per mi és la inauguració, i a partir d'aquí pues, comencem a fer tota l'entrega de reconeixements professionals fins que ens acompanyi el senyor Capdevila. Molt bé. A veure, on està això aquí? El programa, sí, com tu vulguis. El programa que hem elaborat tots conjuntament, jo vull dir que també la recerca avui donem premis, donem reconeixements, alguns ja els tenen la gent, però ho volíem aglutinar visualment aquí, però l'esforç ve de molt de temps darrere i ha de continuar. I també m'agradaria que si algú no ha tingut
o no ha arribat, no passa res, esquí de fondo, hay que hacer esquí de fondo. L'esquí alpino va molt ràpid, però a vegades te pegues cada leche, que és impressionant. Llavors, esquí de fondo i sobretot el suport de tot l'equip que tenim a la subdirecció de docència i recerca i dels propis companys en el dia a dia, perquè la recerca uno solo no hace nada en esta vida, i això ho hem d'aprendre també. Llavors, primer deixo l'Esther, jo em posaré de fil conductor allà al costadet, deixo l'Esther Risco i ella presentarà els companys, perquè a més, mentre estiguem fent l'acte, també donarem un premi que encara no sabem qui el té. I de tota la moguda se n'ha encarregat l'Esther. La doctora Esther Risco és la companya que tenim dintre la subdirecció de docència i recerca i que justament ja fa més d'un any pues es va publicitar, vull dir, jo encara no estava aquí a la casa, no? Es va publicitar un premi pues, a càpsules innovadores. I avui el resoldrem mentre estem aquí. O sigui, hi ha una gent a la sala que té una feina doble, a part d'escoltar i compartir el dia, votar. Llavors jo, com no sé qui són, pues suerte, y te dejo a ti con ellos. Bé, bona tarda a tothom. Com ha dit la Gemma, doncs ara és el torn d'escoltar, de presentar i d'escoltar les persones que opten en aquest premi, que és la càpsula, l'hem batejat com a càpsula innovadora en salut. I el que pretén aquesta iniciativa és premiar d'alguna manera idees que es desenvolupen en la pràctica assistencial del nostre dia a dia, que tenen un caràcter innovador, però que al mateix temps mantenim un rigor científic darrere. Jo crec que parlo en nom de tota la comissió de recerca, els quals doncs, formen part d'aquesta convocatòria i que han organitzat i han avaluat les propostes, que la convocatòria ha sigut tot un èxit. Hem tingut 10 iniciatives amb un nivell força alt a nivell de creació i de metodologia i de més, però que seguint els criteris que teníem a la convocatòria i que estaven publicats a la convocatòria a l'intranet, doncs han resultat 5 finalistes, que són els 5 que avui escoltarem. D'entrada dir que hi ha un petit canvi en el programa, perquè abans la Gemma ens presentava que hi havia una persona de molt petita aquí amb nosaltres, doncs per motius d'organització de la mare de la criatura ens ha demanat si pot començar ella a explicar la primera càpsula. Així que convidem a l'Alicia Fernández, que no sé on està, aquí, que ens presentarà en nom del seu equip de treball una càpsula que ha titulat com Equip de teràpia intravenosa. Soy Alicia Fernández, enfermera de Hospital de Día de Oncohemato y vengo en representación de la ETI del ICMO. Cuando nos presentamos a la cápsula teníamos dos objetivos. El primero fue valorar los resultados obtenidos desde que empezamos a colocar PICs con técnica ecoguiada por enfermeras expertas. Y el segundo fue valorar el coste-beneficio que esto suponía, a ver si era costo-beneficio eficaz o no. Para empezar, todos sabemos lo que es un PIC, es un catéter central de inserción periférica, que nos facilita la administración de fármacos, fluidos, hemoderivados y nutrientes con la finalidad de preservar el capital venoso del paciente y la especialización que hemos obtenido de enfermería nos ha llevado a formar la ETI del ICMO, que somos estos que estamos en la foto. ¿Qué es un equipo de terapia por infusión? Pues se define como un grupo de profesionales de enfermería que trabajan junto con otros profesionales sanitarios todos los ámbitos aspectos relacionados con las terapias de infusión, ya sea las bombas, los fármacos, incompatibilidades, estabilidad, todo lo relacionado con la terapia venosa. ¿Por qué decidimos hacer una ETI en el ICMO? Básicamente nuestro tipo de población. Son pacientes crónicos, dependientes de un acceso venoso básicamente central por el tipo de medicación que le administramos. Tratamientos prolongados de más de 6 días de tratamiento y se administran sustancias vesicantes irritantes, que esto ya es indicación de un acceso venoso central. Han aparecido nuevos esquemas de quimioterapia con infusión continua de citoestático, con lo cual también es preciso que tengan un acceso venoso central. Y han aumentado considerablemente la atención domiciliaria en oncohemato. Tanto enfermería como el paciente tienen que estar cómodos en el domicilio con su tratamiento, con la vía de acceso, y entonces es un punto a favor de la creación de la ETI. No os penséis que la ETI en el ICMO surgió de generación espontánea, todo lleva una evolución. Desde el 1980, desde la sala se vio que había muchos pacientes que estaban ingresados innecesariamente porque si hubieran llevado una vía central podían estar en casa haciendo su tratamiento. Entonces iniciaron un estudio con los DRUMS que había en aquel entonces
pero se demostró que tanto la baja compatibilidad del material, la baja seguridad y la punción tan traumática que era la colocación del drum, pues los riesgos de flebitis mecánicas y trombosis eran muy elevados. Decidimos hacer un avance en el material, a ver si era por el tipo de material. Del 2008 al 2011 se puso el poliuretano grado 2, pero seguía siendo una punción traumática sin ecógrafo y la colocación del PIC era en la fosa anterocubital, con lo cual no reducíamos nada en las flebitis mecánicas ni las trombosis. A partir del 2011 utilizamos PICs de alta biocompatibilidad de poliuretano grado 3, que tienen posibilidad de ultraflujo para los contrastes de los tags y de las pruebas invasivas. Se introdujo la micropunción, se formó a las enfermeras, con lo cual favorecía la seguridad tanto de la colocación como al enfermo. Introdujimos también la fijación sin sutura y, lo más importante, el ecógrafo. Todo ello es básico que nos indica la guía CDC de Administración de Tratamientos Endovenosos. Son puntos básicos que se tienen que cumplir. La enfermera de la ETI de Limo tiene un liderazgo experto y permite la elección del mejor acceso venoso dependiendo del tratamiento, de la duración de este y de las características propias del paciente. Y aparte es referente para los demás profesionales de enfermería, el paciente y la familia en el manejo y el cuidado del acceso venoso. Nos pueden llamar en cualquier momento si tienen alguna duda, pues, para solucionar lo que les pueda surgir. Y aparte evitamos los desplazamientos del paciente. El equipo de la ETIMO se desplaza a pie de cama del paciente, ya sea ingresado, los que son ambulatorios y que vienen a hospital de día a colocarse el catéter. La ETI del IMO la formamos las enfermeras de hospital de día, los coordinadores asistenciales del IMO y tenemos el soporte del servicio de angios y de radiología. El circuito de actuación sería la valoración proactiva del paciente, como os he dicho, teniendo en cuenta el tratamiento, la duración de este y las características propias del paciente. Si el paciente es candidato a llevar un catéter central o un portacat, se derivaría directamente a angiorradiología, se programaría la colocación de este y cuando le dieran visitas le pondría. Y si es candidato a llevar un PIC, si es urgente, se pone a pie de cama, como he comentado, y si es programado en hospital de día. Si durante la colocación o luego al realizar la placa de comprobación tenemos algún, si es ambulatorio y no hay complicaciones, el paciente se va a su domicilio y si está hospitalizado ya se puede en ese momento iniciar el uso del PIC, con lo cual favorecemos la pronta iniciación de los tratamientos. Y si hemos tenido alguna complicación, lo derivamos a angios. Ahora, la segunda parte de los objetivos es la experiencia que hemos tenido en hospital de día. Hemos puesto un total en 5 años de 1.868 catéteres. Los datos son los que veis. Y hemos retirado los catéteres básicamente por fin de tratamiento de Exitus. Nos vamos a centrar en las complicaciones que hemos tenido en estos 5 años, 175. Distribuidas en flebitis 1, trombosis 55 y sospecha de infección 123. Pero este 6,5, que parece como muy abultado de porcentaje de infección, no es real, porque de los 123 catéteres que retiramos, solo 48 dieron cultivo positivo. De aquí la importancia de los cuidados de enfermería y de la buena realización de los cultivos. Los gérmenes más frecuentes fueron la plasmocoagulasa negativa y la pseudomona. El impacto económico que esto ha tenido, pues el hospital hizo un gasto en PICs de 382.000 euros, pero a cambio redujimos en la colocación de otros dispositivos y de días de ingreso los datos que veis, con lo cual tenemos un saldo a favor de casi 550.000 euros que hemos ahorrado estos 5 años. Para finalizar, el resultado coste-beneficio y el índice de complicaciones es aceptable para un catéter central, que es cómodo de indicar, cómodo de insertar, mantener y nos aporta una buena alternativa al uso de PACs o de catéteres venosos centrales. Es un catéter útil para el tratamiento de pacientes oncohematológicos a nivel ambulatorio, hospitalario y domiciliario y el resultado de esta revisión junto con el estado de inmunosupresión y coagulopatías de nuestros pacientes nos plantean nuevos objetivos para disminuir este número de complicaciones. Para finalizar, la frase de Peter Docker, la innovación es encontrar nuevas o mejores formas de utilizar recursos de los que disponemos. Muchas gracias. Hola, bona tarda. Em dic Maria Àngels Martínez i soc llevadora de sala de parts del bloc obstètric a l'Hospital Clínic. En primer lloc, donar les gràcies per acceptar i poder presentar el nostre projecte. Per què a la càpsula innovadora? Perquè som l'únic hospital de més
parts a Catalunya, perquè som l'únic hospital públic amb suport telefònic de llevadora les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any, i tot això el vam introduir i va provocar una gran satisfacció, una gran il·lusió entre tot l'equip assistencial, la qual cosa va ser un programa que va ser molt ben acceptat i molt innovador. Per què vam decidir realitzar aquest programa? Doncs bé, la demanda social. Totes les dones que volen un part natural, que estan de part, necessiten un recolzament continu. Tot això, un recolzament continu a les 24 hores, fa que augmenti la satisfacció materna, disminueix l'estrès i augmenta l'empoderament. Quan una dona inicia signes i símptomes de part, de treball de part, necessita sempre un recolzament d'una figura. El suport continu telefònic augmenta aquest empoderament de la gestant. També hem pogut comprovar que disminueixen el número de visites d'urgències i tot això provoca que disminueixi el temps de període de dilatació. Per tant, hi ha un augment en la qualitat assistencial. Com a conclusions, podem dir que és un programa sol·licitat, molt ben acceptat per tot l'equip i que augmenta l'equació del treball. No suposa un augment en el gas econòmic, ja que entra dintre de les tasques de tot l'equip de llevadores. És una millora en la qualitat assistencial. Per què he volgut posar aquesta fotografia? Bueno, perquè una fotografia val més que mil paraules. Quan tens un telèfon i tens una llevadora al teu abast, quan entres en treball de part, tens un tresor. Gràcies a totes les llevadores i a vosaltres per la vostra atenció. Bona tarda a tothom. Comentar doncs, que jo sóc fisioterapeuta i us presentaré doncs, la càpsula que ha comentat la doctora Risco, que la vam doncs, ubicar a l'Institut Clínic Respiratori. Abans d'explicar una miqueta en què va consistir l'estudi, doncs, volia explicar breument les bronquiectasis, què és. Bé, doncs, les bronquiectasis és una patologia pulmonar que es caracteritza per dilatació bronquial i permanent, inflamació i infecció. Què els hi passa a aquests pacients? Són pacients que majoritàriament tenen tos amb expectoració crònica, alguns tenen fatiga, disnèmia, obtisi i també dolor toràcic. Comentar que és una patologia que està creixent. Sí? Si veiem els estudis que s'han realitzat sobre prevalença, tant el nombre de dones com d'homes ha crescut considerablement. Bé, doncs, jo tenia un cert nombre de pacients que expectoraven això. I jo volia fer alguna cosa, no? Hem de pensar una idea, què podem fer, com els podem ajudar. Si us poso aquesta imatge, doncs tots segur que em podeu contestar què és un sèrum fisiològic. I per tant, doncs, com a objectiu, ens hem plantejat comparar a curt termini l'eficàcia i tolerància de tres sèrums. El sèrum isotònic, el 0,9%, el sèrum hipertònic, el 7%, i un altre sèrum que portava una combinació amb àcid hialurònic, respecte al nivell d'expectoració, impacte de la tos i funció pulmonar. Què van fer els pacients? Doncs vam fer un assaig clínic aleatori creuat, on els pacients van provar els tres sèrums diferents en tres setmanes per separat. Cada setmana consistia en quatre sessions consecutives, on el pacient feia la nebulització del sèrum i després una sessió de drenatge de secrecions, a excepció del tercer dia, on només feia la nebulització. Entre setmanes de tractament van fer una setmana de neteja. Què vam trobar? Doncs vam incloure 28 pacients i respecte al nivell d'expectoració podem dir que si només contemplem la nebulització, els dos sèrums hipertònics van generar més nivell d'expectoració durant la nebulització comparat amb el sèrum isotònic. I és més, el que és més rellevant o el que ens va cridar molt l'atenció és que sigui el sèrum nebulitzat que sigui, tots van incrementar el nivell d'expectoració si després se'ls feia una sessió de drenatge de secrecions. A nivell de les 24 hores després de la sessió, podem veure que els dos sèrums hipertònics van generar menys quantitat d'expectoració les 24 hores després, a comparació amb el sèrum isotònic. A nivell de tolerància, doncs aquí breument podem veure que el sèrum hipertònic al 7%, pel que fa a broncoespasme, tos i irritació faríngea, va generar major nombre d'efectes adversos i a més es van mantenir durant les quatre sessions al llarg de la setmana. Pel que fa al sèrum hipertònic amb la combinació d'àcid hialurònic, va haver un pic el primer dia però que es va reduir durant la resta de la setmana
i doncs, podeu veure que el sèrum isotònic pràcticament no va generar cap efecte advers. Pel que fa a l'impacte de la tos i la funció pulmonar, no va haver-hi diferències significatives. I finalment, quan li vam preguntar als pacients, d'acord, quin és el sèrum que tu prefereixes fer a casa, no, com a tractament habitual, el 45% va triar el sèrum hipertònic amb la combinació amb l'àcid hialurònic, i podem veure que un 30% va triar l'hipertònic a seques i l'altre 25% el sèrum isotònic. I després vam preguntar, d'acord, i quin és el que t'ha semblat amb un sabor així com més salat? Doncs podem veure que el 62% va triar el sèrum hipertònic al 7%, comparat amb el 19% que va triar la combinació amb àcid hialurònic i l'altre 19% a l'isotònic. Bé, doncs, què és el que recomanem? Doncs en pacients amb bronquiectasis podem recomanar l'anabolització, idealment del sèrum hipertònic amb àcid hialurònic, ja que hem vist que és el que genera efectes positius iguals que el sèrum hipertònic al 7%, és el que prefereixen els pacients i és el que genera menys efectes adversos. Però sí que, idealment, sigui el sèrum que sigui, sempre hauria d'anar adherit a un tractament de drenatge de secrecions. I amb això què vull dir? Doncs que a vegades la innovació no és buscar aquella teràpia més innovadora i més cara, sinó també verificar que el que tenim més a l'abast és el que realment funciona pels nostres pacients. Moltes gràcies. Pues és el programa d'acollida per noves infermeres en l'ICMO, que bueno, una mica la justificació de per què es fa un programa específic a part i paral·lel al de la institució és perquè bueno, és conegut que el pacient oncològic i hematològic és un pacient molt complex i des de l'ICMO doncs es va pensar que s'havia d'assegurar uns coneixements bàsics per a totes aquestes infermeres que s'incorporaven. L'objectiu és, primerament, acompanyar la infermera de nova incorporació a l'institut, facilitar la seva integració i amb el nou lloc de treball, afavorir l'adaptació i el coneixement del servei i garantir uns coneixements mínims i específics de les cures d'aquest pacient oncohematològic en el moment de començar a treballar. I d'aquesta manera estàs garantint pues, una qualitat i una seguretat pel pacient. En què consisteix aquest programa d'acollida? Bueno, aquí dalt hi ha tot el rato el logo, perquè és un programa que complementa el reciclatge pràctic que ja es fa habitualment a pràcticament tot l'hospital, amb una part teòrica. I aquesta part teòrica és un suport d'un manual amb procediments crítics que ha de conèixer l'infermera quan s'incorpora, amb una formació teòrica que són vídeos de formació online que estan penjats a l'intranet, que podeu veure-ho. Llavors, d'aquesta manera, doncs, les infermeres que s'incorporen tenen aquesta lectura i aquest tutoratge de formació, però ho poden fer a casa seva en el moment que vulguin, sempre que tinguin internet, si s'obre. Ostres, bueno, és igual, està penjat a l'intranet. I si aneu a buscar aquest logo dins de la pàgina web de l'ICMO, trobareu el programa. I després hi ha la part d'observació a la unitat i el reciclatge pràctic. Al final de tot aquest programa hi ha una reunió de clausura on es recullen dubtes i s'intenta donar resposta i s'envia també pel sistema d'enquestes online de l'hospital una enquesta de valoració de l'activitat. Per què té èxit aquest programa? És perquè s'ha construït molt minuciosament, valorant molt les especificitats d'aquests pacients, quines necessitats tenen les infermeres en començar a treballar amb aquests pacients, i així s'ha construït tot el programa d'acollida. I a més, es fa aquesta enquesta de valoració i hi ha una persona referent que manté aquesta eina dinàmica, va mirant les avaluacions i es va modificant, o sigui que és una cosa que no és estàtica. Llavors, en el 2016 es va fer la segona edició d'aquest programa d'acollida en versió online, es van acollir un total de 27 infermeres i els resultats que fins ara tenim és que es valora l'activitat en general amb un 8,4 punts sobre 10, l'aplicabilitat en el lloc de treball amb un 8,2 i recomanarien en un 86% dels casos aquest programa d'acollida a un altre company. I moltes gràcies, perquè totes les infermeres de l'ICMO són les que fan possible això. Hola, bona tarda a tothom. Soc infermera de l'equip de la unitat de genoll, on els pacients que ingressen per ser intervinguts de recanvi de pròtesi de genoll ho fan amb el programa Rapid Recovery o de recuperació ràpida. És un procés quirúrgic amb una actuació coordinada d'un equip multidisciplinar que combina l'educació preoperatòria del pacient
amb un millor control del dolor i les molèsties postoperatòries que permeten una mobilització postquirúrgica immediata i una de les conseqüències és la reducció dels dies d'estada hospitalària. Tot això és possible gràcies a l'apoderament del pacient, que adquireix uns coneixements i unes habilitats previs a la cirurgia amb l'objectiu de que participi de manera activa en tot el procés terapèutic i pugui prendre decisions compartides amb tot l'equip. Es van elaborar unes guies clíniques pels dos grups de recanvis de pròtesi de genoll, simples i complets, depenent de si es canvia part o la totalitat de la pròtesi. I quedant exclosos d'aquest programa els recanvis sèptics. L'objectiu d'aquest treball va ser avaluar la incidència d'infeccions en la pròtesi en pacients intervinguts de recanvi de pròtesi de genoll amb la profilaxi antibiòtica segons el protocol Rapid Recovery. La profilaxi antibiòtica en aquest tipus de cirurgia ha anat variant en els darrers anys. Fins l'any 2010 només s'administrava l'antibiòtic en la inducció anestèsica amb una incidència d'infeccions en les pròtesis d'un 6,9%. Passant del 2010 al 2013, a més es va començar a administrar durant 5 dies tractament antibiòtic, baixant les infeccions a un 2,2%. I ja a partir de l'any 2013, que és quan s'inicia el programa Rapid Recovery, la durada de la profilaxi antibiòtica és de 3 dies i actualment està en estudi la incidència d'infeccions. Es va fer un estudi observacional retrospectiu en una mostra de 76 pacients, dels quals 15 eren homes, 61 dones, tots ells intervinguts en el primer any d'implantació del programa. Les variables analitzades que es van estudiar van ser independents, edat, sexe, indicacions per la cirurgia i tipus de recanvi, i dependents als dies d'estada hospitalària, complicacions postquirúrgiques, temps de primera deambulació, nivell de dolor segons l'escala EVA i els resultats dels cultius intraoperatoris. Com he dit fa un moment, la majoria de pacients intervinguts eren dones, tant en els recanvis simples com complets, i la mitja d'edat era en homes i dones molt semblant. Les indicacions principals per a aquest tipus de cirurgia van ser per afluixament, dolor i inestabilitat de la pròtesi i en menor nombre altres causes. La majoria de pacients, tant dels recanvis simples com complets, no van sobrepassar els 4 dies d'estada hospitalària. Només 9 pacients dels recanvis simples i 11 dels complets van estar més de 4 dies ingressats. Les complicacions postquirúrgiques que van allargar els dies d'estada hospitalària van ser principalment per transfusions, mareig, sagnat de la ferida quirúrgica, reinici del sintron i rigidesa de l'articulació. El temps de primera deambulació des que ha acabat la cirurgia, el gruix dels pacients, tant dels recanvis simples com complets, va ser entre les 3 i les 6 hores després de la intervenció. I només en 4 pacients de cada grup van superar les 24 hores. I el dolor que van valorar els pacients en repòs tant a les 24 com a les 48 hores i amb una diferència significativa va ser menys o igual a 3. Els cultius intraoperatoris, en els recanvis simples, cap pacient va tenir cultius positius i tan sols un pacient va tenir cultius positius i per tant va haver de rebre tractament antibiòtic. Com a conclusions, tot i que s'ha reduït el número de dosis d'antibiòtic, no hi ha evidència d'augment de la taxa d'infeccions en les pròtesis, que la reducció dels dies d'estància hospitalària és conseqüència de l'actuació coordinada de l'equip multidisciplinar i de la participació del pacient en tot el procés i que s'ha fet necessari un canvi de mentalitat en la relació dels professionals amb els pacients, ha passat d'una posició paternalista a una presa de decisions compartides i que amb el pacient apoderat els índexs de satisfacció són més elevats tant amb els pacients com amb els professionals. Bueno, moltes gràcies.
deixeu-me agrair les finalistes perquè s'han ajustat molt bé en el temps, que era una indicació que tenien, i recordar-vos a tots que els premis els donarem al final d'aquest acte. Ens hem sentat aquí tots les persones que directe i indirectament, i sobretot després veureu el seguiment dels que realment són els actors principals, que són els guanyadors de totes els beneficiaris, no?, de premis, beques relacionats amb la recerca. Llavors, li vull donar la paraula a la doctora de la Zabalegui, que és la sotsdirectora de recerca i docència de l'Hospital Clínic, perquè ella ens presenti breument, no explicarem tots els projectes, vull dir, només és fer la foto grupal de tot el que fins a aquest moment portem l'any 2017, no?, i 16, perquè de fet hi ha coses que han anat cavalgant, i ella ens presentarà els Peris 2017 i potser inclús ens dona altres notícies. Bona tarda. És un plaer per mi presentar els premis del Peris d'aquest any. Hace aproximadamente un año, el director de recerca e innovación del Departament de Salut de la Generalitat, el doctor Toni Andreu, el doctor Andreu, nos convocó a un grupo de enfermeras con la idea de obtener información de cómo podíamos potenciar la investigación enfermera en Cataluña. Eso fue un momento clave que se desarrolló posteriormente en la publicación del Diario Oficial de la Generalitat de Cataluña el 27 de octubre del año pasado, que publicaba la primera convocatoria de subvenciones competitiva para profesionales y acciones instrumentales del Plan Estratégic de Recerca e Innovación en Salud 2016-2020. A partir de ese momento se hizo la convocatoria y se presentaron casi 500 solicitudes en total, de las cuales 121 eran solicitudes de enfermeras, porque esta convocatoria incluía el programa de impulso al talento y a la empleabilidad. Dentro de este programa había una acción instrumental específica para todos nosotros, que es la intensificación de personales o profesionales de enfermería para la investigación. Esta era la primera vez que en nuestro contexto, en este país, se hacía una convocatoria pública específica para enfermeras. 121 solicitudes es un gran hito, y de esas 121 solicitudes se concedieron aproximadamente 50. Aquí, en nuestro hospital, hubo 27 solicitudes todas con ideas excelentes y con unas propuestas muy bien argumentadas metodológicamente. De esas 27 solicitudes pudimos presentar a esta convocatoria 10, y de esas 10 se concedieron 5, con unos criterios elevados de rigor científico, donde se evaluaban tanto los méritos curriculares como la propuesta del proyecto de investigación a realizar. De los méritos curriculares se contemplaban las presentaciones a congresos, comunicaciones internacionales y nacionales, publicaciones y también la participación en proyectos competitivos. Y respecto a la propuesta, se valoraba el impacto de esa propuesta en el cuidado del paciente y su familia y también la posibilidad del impacto en los procesos asistenciales. Es para mí un placer presentar las 5 personas que obtuvieron este premio de nuestro hospital. Y por orden alfabético, la primera es la doctora Montse Amigó, que presentó y obtuvo un premio para estudiar la exposición cutánea y ocular a productos químicos, características clínico y toxicológicas y evaluación de la actuación enfermera en el área de descontaminación quirúrgica en urgencias. Química en urgencias. El segundo fue el doctor Felipe Burgos, del ICR, que está realizando un estudio que hoy no está aquí porque justamente está en una actividad internacional fuera de Barcelona,
y él está estudiando la evaluación del impacto clínico, organizativo y económico del desplegamiento regional y un programa para la realización de la espirometría forzada amb certificat de qualitat. La següent és la doctoranda Marta Farré, de l'ICMIT, que estudia els costos i els recursos utilitzats a l'atenció de les persones amb demència des d'una perspectiva social. La següent és la doctoranda Sònia Sevilla, de la direcció infermera, que estudia la comprensió dels factors contextuals que influeixen en la implementació i desenvolupament d'innovacions com el rol d'infermera de pràctica avançada en dos països. I finalment, la doctora Yolanda Torralba, del ICMO, estudia l'anàlisi de coste-efectivitat d'una intervenció de rehabilitació funcional i respiratòria en pacients que reciben un trasplante de progenitores hematopoiéticos. Felicidades a todas ellas. Y ya que no van a venir a recibir nada, me gustaría que se pusiesen de pie para que todas las conociesen que están aquí. A ver, así. Bueno, felicitats a tots i a totes. Dius, jo vaig estar al comitè avaluador, la veritat és que una passada, vull dir, això és feina molts anys, molta intensitat. Felicitats també a l'equip, perquè moltes sou doctores o inclús doctorandes també, i llavors segur que tots ens hem d'ajudar entre tots per tirar endavant, i felicitats a tot l'equip de recerca que acompanya els directors, no?, de tesis en el seu moment, i els companys i companyes que ajuden en aquest procés. Segons ens ha promès les persones que estan a la foto, les altres autoritats, aquest any també sortiran peris. Per tant, continua endavant. Els següents beques, jo els dic que tot això els he dit regals divins, perquè al fi i al cap poder dir tot això amb infermeria quasi que són regals divins. Són els permisos sabàtics. És el segon any, si no m'equivoco, que a l'Hospital Clínic es donen aquests permisos sabàtics, i aquests permisos sabàtics venen finançats per Barna Clínic. Per tant, al meu costat tinc la doctora Catiana Cabré, que he de dir que ens ajuda molt, no diré el preu de les beques, per si acaso algú no sé què, però he de dir que tots sumen aquesta vida i hem sumat bastant. Llavors, aquest any s'han presentat 10 projectes, a veure si això m'ho veig, 10 projectes, al final... Mi nombre me impide ver la luz. Dels 10 projectes han quedat guanyadors de beques sabàtiques, són permisos per poder anar a veure en altres institucions, des de coses relacionades amb projectes de recerca que les persones estan fent, així com també altres experiències d'altres centres amb procediments, estratègies que volem implantar en el nostre centre i que ens ajudaran al fi i al cap, com és l'objectiu global de tots, millorar l'atenció en el pacient, en els nostres pacients. Llavors, la veritat és que tots els projectes, idees, acompanyament i justificació per poder fer aquestes estades són el suficientment rellevants i importants com perquè després puguin tindre una transferència. A vegades serà possible immediat, a medio o largo plazo, però l'important és que també la ciència per mi és generosa en el sentit que a vegades ja hi ha coses que estan fora i que ens ajuden a nutrir-nos, igual que nosaltres podem ser nutridors d'altres companys. Llavors aquí teniu els noms de les persones, però els anirem detallant un cada un, si quieres compartir conmigo els nombres. També dius que aquestes beques són obertes a tots els graus que pertanyen a la direcció infermera, i tal és l'exemple de l'Anna Ballesteros, que ella és educadora social. Llavors, ella anirà a fer una estància al Nottingham del Regne Unit i a Turku per acabar de continuar precisament amb una línia brutal que porta recerca sobre adaptació i validació de l'escala INSPIR a la població infantil i juvenil en català i castellà.
La segona persona que també ha estat, se li ha pogut otorgar aquest permís, no? Aquesta intensificació, és el David Esteve, de l'equip de complement del torn de nit, en quant a que anirà als Estats Units, al Langone Medical Center, a veure els equips de resposta ràpida. L'Eva Gómez, d'Urgències, que ens anirà a veure com a Irlanda, en l'Hospital St. James de Dublín, pues, l'enfermera de rol avançat fa la seva pràctica avançada en els serveis d'urgències. L'Alba Lladó, de l'ICON, anirà, això no sé si sóc capaç de pronunciar-ho, al St. Grenska University Hospital de Suècia, a veure pues, com precisament dintre d'una línia estratègica que té l'ICON, que és potenciar la lactància materna i que les mamàs tinguin força per poder-ho fer, no? Pues, va veure un hospital en què precisament, i un país, no?, en el que l'índex de lactància materna és brutal, vale? I ens va veure a veure quines estratègies fan per veure si ens podem ajudar les nostres mamàs. No? L'Andrea Mallorquí anirà a Austràlia, a l'Hospital de Bondi, a veure com els malalts que justament estan en tractament en clozapina, que té uns efectes secundaris importants, com a veure es gestiona, no?, l'estil de vida i l'evolució que aquests malalts metabòlicament prenen i l'impacte que té aquesta medicació en la seva vida i com ho gestiona, perquè té un impacte brutal, que és aquella filosofia, no?, de que és peor el remedio, l'enfermedat, doncs hi ha que analitzar tot això i anirà a veure com ho fan dintre també un projecte de recerca molt maco. La Maite Mata, de l'ICCV, és la nostra cap de perfusionistes, que ella, pues, sabeu que som un centre, no sé si dir pioner, però que a més, bueno, ella dirigeix el mestratge de perfusionistes a nivell nacional. I llavors, bona tarda, Carles, benvingut. Hola. Benvingut. La Maite Mata, pues, ens ha demanat, pues, anar a dos centres diferents per veure precisament dos tècniques diferents, una a Bèlgica i l'altra al Regne Unit, pues, perquè estem tots immersos en projectes de millora de tot el que és la circulació extracorpòria, els sistemes de perfusió, i bueno, és un hospital que té molta activitat al respecte i es vol anar a veure com ho fan i compartir coneixement. La Margarita Robau, que no està a la sala perquè justament està ja fent la seva estada, no? I ens envia la foto, pues, amb els acompanyants pertinents. I llavors ella també, continuant amb la seva línia, està a l'Hospital Saint Paul Hospital de Vancouver, a Canadà, pues, coneixent el rol de la pràctica avançada en el sistema sanitari en totes les persones, pues, que conviuen, no?, amb l'OVH, que, bueno, uns són malalts i altres, no?, conviuen amb l'OVH, no?, perquè sabeu que això fa anys era tindre l'OVH que era quasi una amenaça, no? Avui en dia tenim molts pacients i llavors, bueno, com intervé en la comunitat, està estudiant, pues, com ho fan allà per millorar també en la nostra comunitat. I la Bàrbara Norromano, nutricionista, que amb la seva línia de recerca, pues, anirà al King College de Londres, al Regne Unit, per continuar, hi ha també una part d'una línia que ella porta, que ja va fer, estudiar una eina, que és l'INUT, que és una eina pel cribatge nutricional específic en pacients amb nefropatia. Observació del projecte, veure com el fan, com l'implanten, pues, amb l'objectiu que els nostres pacients nefròpates, pues, conservin el seu nivell nutricional, que ja sabeu que és una guerra a aconseguir. No? Llavors, bueno, jo ho he explicat, segur que no tan bé com elles, que són les expertes, però sí que agrairia que pugessin totes les persones, menys la Margarita, que la tinc molt lluny, perquè m'agradaria que la doctora Cabré... Que digues una cosita. Sí, sí. Muy breve, doctor Campistol, perquè sempre me marcan muy bien los tiempos. Le he pedido a ella que me dejase decir una pequeña cosa. Sabéis que soy muy habladora, pero no va a ser largo. Solo quiero decir que el hecho de que Barna Clinic pueda retornar el dinero en forma de becas
no es una cosa que dependa solo de Barna Clinic ni dependa de la dirección de Barna Clinic. Es un tema que ha dependido de un trabajo en equipo de todo este hospital y de todas las personas que estáis hoy aquí, donde veo yo caras conocidísimas de hace tantos y tantos años, que mejor no decirlos para no ponernos en un compromiso. Por lo tanto, también quiero deciros que no, el hecho de haber valorado el hacer esta colaboración y estas becas, no es, sí que puede ser una iniciativa que uno piensa que tenemos que hacer lo mismo que hacemos con nuestros compañeros los médicos, porque somos igual de compañeros, pero yo sí tengo que decir que yo eso lo tengo que elevar al órgano de gobierno de Barna Clinic, y que el órgano de gobierno de Barna Clinic lo preside el doctor Campistol, es el presidente del órgano de gobierno de Barna Clinic. Esas cosas no se deciden de mutuo propio, sino que son consensuadas dentro de esta gobernanza. Seguramente que él tendrá que llevarlo a su vez a su patronato, pero que al patronato del hospital clínico, y eso es lo único que quería decir, ¿vale? Y que podamos seguir haciéndolo todos los años. Muchas gracias. Agrairia a les companyes que pugessin, l'Anna Ballesteros. La Eva Gómez. Es nota que hi ha gent d'urgències, eh? Maria Teresa Mata. L'Andrea Mallorquí. El David Esteve. La Bàrbara Romano. Bàrbara. I l'Alba Lladó. També es nota que hi ha gent de Ligon. Bueno, enhorabona a totes, també als que no van poder gaudir-ho, però crec que també el fet de passar una comissió és un procés de molt aprenentatge. ¿Vale? Llavors jo encoratjar que continueu, i a la doctora Cabré, al doctor Campistol, que ens continueu ajudant, si pot ser, inclús una miqueta més. Este any ha sido más, és verdad. Vale. A la següent beca que donarem, en la meva dreta m'acompanya el senyor Augusto Silva, que és el responsable regional, a veure si ho dic bé perquè m'heu canviat els noms, dels productes de l'empresa MSD. És la primera vegada que hem pogut gaudir d'aquestes beques, i llavors ens ajudaran en dues coses: una, amb una beca al projecte de la millor resident, en aquest cas d'infermeria, i perdona, Laura, és que ui, se m'ha ido la olla, perdona. No, la directora és tu. Que ho expliqui la Laura. La Laura Sant Cristóbal. Jo agraï que vingui el senyor Augusto Silva de l'empresa MSD, que ens ajudarà, i ojalà altres empreses, les que no estan aquí, ens ajudin. I a vostès l'agraïment per ajudar-nos. I la Laura, que és la que ha portat tot això, és la que ens ho explicarà. Perdona, Laura. Ha estat president de la Comissió d'Especialitats d'Infermeria. Jo anava veient cada acte de comiat de residents que hi havia molts premis per als metges residents, i nosaltres tenim un 10% dels residents que ja arriben a l'hospital. La setmana que ve farem el comiat el dia 17, i en aquest comiat d'aquests 80, doncs n'hi ha 8 que són residents d'infermeria. I jo anava veient, i anàvem veient amb l'Adela tots aquests anys, doncs que hi havia una col·laboració d'MSD per les residents, i aquest any és el primer any que nosaltres no només tenim aquest premi de residents, que
es donarà la setmana que ve en aquest comiat, que esteu tots convidats en el Paraninfa a les 12 del migdia, sinó que també hem tingut ocasió de tenir una primera beca d'intensificació infermera. I quan vam redactar les bases per fer aquesta convocatòria vam insistir molt si només era per infermeres o també hi podien accedir altres graus. No? Nosaltres, com s'ha vist ara, doncs, tenim un col·lectiu molt ampli, la majoria som infermeres però no tots. I en aquest cas ens va especificar que només seria d'intensificació infermera. Llavors es va obrir aquesta convocatòria, es van presentar 4 candidats i el guanyador és, si em passeu la següent, que donarem el premi ara, la Yolanda Jiménez Peñalba. La Yolanda té un projecte molt interessant per xerrar. Gràcies. Aquí veieu el projecte de la Yolanda. La Yolanda i jo ens coneixem fa 20 anys. Em sembla que ella m'ha recordat que fa aquests 20 anys, eh? Tot té molta història, que va començar a treballar com a suplent en una unitat de medicina interna quan jo n'era supervisora. I té un projecte interessantíssim que parla de la depressió postpart i del vincle materno-filial amb la lactància materna, amb aquelles gestants que pateixen una preeclàmpsia. Enhorabona. Gràcies, Laura. Li dono la paraula al senyor August. Buenas tardes a todos. Desafortunadamente, a pesar de los años que he pasado a l'Empordà, a la cuna, el catalán mío no es suficiente. Así que, en el vostre permiso, continúo a hablar en castellà. Solamente dos cosas que creo que son importantes. Es que este es el primer premio y, por lo tanto, el interés de una compañía como la nuestra, como MSD, es continuar con vosotros, aumentar esta posibilidad, no solamente en el premio particular de la mejor, porque muchas veces la mejor solo significa un proceso temporal, sino al desarrollo de proyectos de investigación asociados a la enfermería, que yo creo que es el futuro y el éxito de esta asociación entre el Clinic y MSD. Y lo segundo, como acabáis de decir, lo importante también es que esto sea un ejemplo y que otras compañías puedan participar de esta actividad. Nosotros encantados de que así sea. Y desde luego contar con nosotros desde un punto de vista absolutamente leal y decidido a que la enfermería constituya una fuerza de choque en el tratamiento de nuestros pacientes. Muchas gracias. Bé, gràcies als premiats, als que ens financien, però sobretot també gràcies a que continueu treballant, perquè la veritat és que és un gaudiment veure com la gent treballa i treballa amb molt de rigor, i també les persones que donen suport metodològic a la comissió de recerca, a la subdirecció i a les persones de l'equip de l'Adela i de l'equip de la Laura amb l'àrea de docència acompanyant a les nostres residents. ¿Vale? Moltes gràcies a tots. Si me disculpeu, li donaré peu al nostre següent convidat. Bueno, bona tarda. De nou, a veure, el senyor Carles Capdevila. Bona tarda, Carles. Hola. Gràcies per haver vingut. Anem amb una miqueta de retras, però crec que ens ajustarem. Llavors, bueno, agrair-te molt que hagis vingut, no? Perquè, bueno, no sé si avui t'hem de premiar i nomenar-te també padrí dels infermers i infermeres d'aquí, de Barcelona, de Catalunya o del món, perquè al fi i al cap la defensa que ens fa ell de la nostra professió és brutal. No? Una mica que l'objectiu de l'acte d'avui és visualitzar l'infermeria reconeixent un esforç, i per això fins ara hem estat donant premis i beques, com has pogut observar, però també una mica és il·lusionar el personal. No? El dia a dia és dur, a vegades la societat no ens acaba d'acompanyar del tot, no?
i una mica el que et demanem a tu és això, que ens transmetis pues, el que ja fas, no? De donar il·lusió i visualització. No? Llavors, jo us presentaré una mica el Carles, no? Que bueno, crec que tots el coneixeu, jo vaig entrar en el seu blog, no? I a través de la, seva, la persona que li porta l'agenda, que és l'Amanda, no? Persona que la veritat que ens ha ajudat molt, el senyor Carles Capdevila, ja sabeu que és llicenciat en filosofia, és periodista i és actualment el director i a més fundador del diari Ara. De fet, aquest matí, mentre baixava de Montserrat, anava mirant el que havia passat allà, perquè també l'hem de felicitar a ell, que ahir li van donar un premi, precisament al Col·legi Oficial d'Infermeria, pues pel reconeixement al que fa a nivell social de visualització i comunicació a nivell del nostre col·lectiu. No? Ha escrit diversos llibres, no? L'últim, que és el que jo tinc a la meva tauleta de nit, no? I que us recomano, i que a més també us dic que la seva secretària Amanda està aquí fora, qui vulgui després accedir a comprar-lo, pues ella estarà encantat. És un llibre molt interessant. I ha rebut molts premis, arrel també pues, de, que a través d'una vivència personal, no? Tots en la vida, aquí tenim gent de Ligon, no? Que porta gent al món, no? Però també tenim altres serveis, no? Serveis que ens operen, que ens tracten, que ens cuiden, que ens mimen. No? El cas és que la vida és un trajecte que comença un dia i acaba un altre, això ho hem de saber. No? Jo, durant un temps de la meva vida instrumentista, havia fet d'algú semblant a matrona, que no, eh? I sempre deia, ostres, neixen, no? Que maco, no? Però també un dia pues, en aquesta vida pues, tenim un camí. Aquest camí a vegades l'organitzem nosaltres i a vegades ens l'organitzen, no? I la gent que està malalta, la gent que hem estat malaltes, no? Pues, sabem interpretar aquest camí i a vegades ens hem de deixar portar i aprendre i viure d'aquest camí, no? De fet, els professionals que estem aquí, tots els equips multidisciplinars que tenim aquestes persones, el que fem és ajudar, fem de guies de viatge, no? De se'ns punxa una roda, doncs ens la mitja arreglen, ara no sé què, ara tirau cap allà, no? I, bueno, tots som cuidadors, però a vegades també ens hem cuidat, no? O hem cuidat els nostres propis companys. Llavors, el fet de voler-lo convidar i que ell acceptés venir, no? Jo crec que ens ha d'encoratjar a donar-li sentit al que fem, que a vegades en el dia a dia no li donem valor ni al que tenim, que és vida, és salut, no? I salut interpretada en molts aspectes, perquè el grau de salut, no sé, cada un l'interpreta a la seva manera. Jo he cuidat malalts insuficients renals i em deien, ja m'assistit fantàstic. Jo pensava, dic, ai Déu meu, connectat a una màquina, però estava fantàstic. Però bueno, vull dir, tot això és molt relatiu. I gaudir d'allò que tens, somiar amb el que vols, però només somiar, ja vindrà. Sobretot ves gaudint del que tens. No? Doncs per mi, el que ell ha anat plasmant en els seus llibres, en els seus pòsits, no? En el blog, en medis de comunicació, doncs crec que és un encoratjament a un mateix, no? I a altres persones, no? Doncs que estan en certes circumstàncies, doncs, de malaltia. Això per un cantó. Però per un altre, no sé si conscient o inconscientment, ja ens ho diràs, t'has convertit, pues, no sé, en nuestro allò, animador personal, no? O col·lectiu, ja m'ho diràs si és conscient o inconscientment. No? Llavors, bueno, com el dia a dia de les organitzacions i sobretot les sanitàries pues, és dur, és encoratjador i heu vist pues, tot el que hem vist fins ara, l'hem convidat perquè ens continuï animant i que ens duri pues, tot el que pugui ser aquesta animació i si no ja buscarem més eines per poder-nos autoestimar i animar en el dia a dia. Llavors li vaig dir, Carles, dic, quin títol de la conferència, no? I ens ha donat aquest títol, tenir cura més que curar. I abans, bueno, tu mateix tens la paraula i aquí estàs, i ben acompanyat, espero. Moltes gràcies. Hola a tothom, gràcies per venir. Em sap greu aquesta gent que esteu aquí a la cantonada. No us miraré perquè no faríem torticulis, però bueno, sé que esteu aquí. I res,
jo fa 21 mesos que m'han diagnosticat un càncer i per tant fa 21 mesos que per mi cada dia és el Dia Mundial de la Infermeria, perquè fa 21 mesos que estic rodejat de bates com aquestes vostres que porteu. De fet, em trobo molt bé aquí amb tantes bates, us aviso que estic anèmic, baix de plaquetes i baix de neutròfils, vull dir que si noteu alguna cosa estranya, el que hi entengui, doncs que pugi i que m'atengui. No? I per tant, la meva aspiració és a ser el president del Club de Fans, no? de la infermeria. No? És un càrrec que m'he autodonat jo, perquè costa que et facin president, però tu pots fer tu mateix. No? Jo m'he fet president i sí que és cert que aquests 21 mesos doncs, m'heu fet molta companyia. No? Us volia parlar, estructurar-ho com dues parts. No? I la primera part seria abans del càncer, per dir-ho així, no? És a dir, els meus primers 50 anys he estat una persona sana, que no us he vist gaire, us he vist sempre com acompanyant. No? I en aquests anys sí que vaig anar veient, vaig anar donant de la importància que té, com que soc periodista, la comunicació. No? La comunicació. Crec que una de les vostres feines principals és comunicar. No? I comunicar és una cosa molt senzilla, però complexa alhora, perquè comunicar no és només el que diem. Moltes vegades confonem que comunicar és el que diem, i comunicar no és el que diem. Comunicar és el que diem, el que no diem, com ho diem, la cara que posem. És a dir, vosaltres aquí m'heu comunicat, des que he arribat m'heu comunicat il·lusió, m'heu aplaudit abans que hagués dit res, pensat que aquesta gent és molt estranya, però bueno, vull dir que... I jo procuro, quan parlo, doncs anar mirant les cares i veig algú que està convençut, algú que està en plan de dir, ja veurem aquest tio què ens dirà. És a dir, que tothom comunica, no? Comunica permanentment. No? I en el vostre cas, és molt bèstia la responsabilitat que teniu, perquè com que nosaltres quan arribem al Clínic o a qualsevol altre lloc és l'últim lloc que voldríem ser, és a dir, que nosaltres arribem a un hospital enfadats, espantats, patint, dolor, és a dir, és un lloc on no voldríem estar. No, diguem. Per tant, una persona quan està així alterada, quan està així excitada, després té molts ulls i moltes orelles, no? I encara està més. Per tant, vosaltres, no us vull espantar molt, ja ho sabeu, però esteu superobservats permanentment pels pacients i pels familiars, no? És a dir, que mirem la cara que poseu, l'edat que deveu tenir, tot. No? I això, volia explicar-vos algunes coses que jo crec que són interessants per vosaltres, que sabeu, però que a mi, com a persona apassionada per la comunicació, m'interessa compartir, no? I és que es pot comunicar millor. És a dir, jo per exemple, recordo una vegada que vaig anar a la dentista meva, com tothom ens fa por no anar a la dentista, em va estirar allà, em va posar tot d'aparells a la boca, allò que quedes amb la boca plena de coses, i em va dir, com que no pots parlar, em va dir, si et faig mal, aixeca la mà. D'acord? I després, quan mentre jo estava allà estirada amb aquells focus i això, li va dir a la seva companya, aquesta nit no ha dormit gens, no? Li va dir. I jo vaig aixecar la mà. I diu, si m'ho va treure, diu, si encara no he començat, no hi puc haver fet mal, dic, no, dic que jo, si li sembla bé, tornaré un dia que hagi dormit. És a dir, que... I em va dir, no estava parlant amb vostè, no sé què, dic, sí que estava parlant amb mi, perquè jo sóc aquí. És a dir, no pots decidir, com que no parlo amb ell, ell no se n'enterarà, perquè de fet, quan tu estàs allà, sota aquells focus del dentista, normalment estàs pensant tres coses. Estàs mirant, si aquella persona està desperta i atenta i concentrada, perquè només tens una boca, diu, doncs que s'hi concentri. Dos, vas mirant a les parets si hi ha un diploma, és a dir, si ha estudiat, no? Si poses algun lloc d'on Juan Carlos primero, perquè a part de caçar elefants, l'única feina que li conec a aquest home és anar firmant diplomes, que és feina, eh? Ha anat firmant diplomes de titulació, no? Doncs veus d'on Juan Carlos primero, bueno, té un títol, digui, si ja estem bé. I la tercera cosa que mires és si tot està esterilitzat. Que de fet jo els recomano a tots els dentistes, dic, encara que no ho estigui, foteu-hi una bossa de plàstic. Sempre s'ha dit, tot el que treuen d'una bossa de plàstic està bé. Si no hi ha bossa de plàstic, dic, no me'n refio. No? Per tant, dic, jo ni aniria posant de bosses allà, encara que no feu. Aleshores, clar, primera cosa, a partir d'aquest cas concret, és estem comunicant sempre, quan parlem amb un altre també, i la cara que posem. No? El segon cas el vaig trobar aquí al Clínic, em sap greu, però era el Clínic. Fa anys d'això, vaig acompanyar la meva dona d'urgències i urgències estaven obres i ens van portar en un lloc molt curiós, potser encara ho està, però... ens van portar en un lloc així molt estrany, no? I la meva dona tenia molt mal i jo estava allà patint i en el taulell que t'atenia una persona per donar-te número i totes aquestes coses d'urgències,
tot era molt provisional, i vaig veure que el noi estava per telèfon i no ens atenia, i jo estava nerviós, i quan estàs nerviós vas buscant tot, i vaig llegir a la paret esquerra del taulell, i un cartell que deia: en cas de defunció es facilitarà als familiars els següents tanatoris, i posava els telèfons als tanatoris. En sèrio, és l'Hospital Clínic de Barcelona. Jo vaig mirar a la paret dreta i no hi havia res. Vaig pensar, si almenys a la paret dreta diu: en cas que sortís viu, se li facilitarà el telèfon de les següents companyies de taxis, no? És a dir que... I vaig dir, hosti, aquesta gent no contempla la possibilitat que sortís viu, és a dir... No, I li vaig dir a aquest, que això no m'agrada, i em va dir, no, això és per mi, no és per tu. Dic, doncs si és per tu, fota-t'ho amb una carpeta. Però és a dir que, en general, quan tu vas a l'hospital, tanatori, no, no, paraula que no t'interessa. De fet, ja ho entenc, però com que he anat a uns quants hospitals, trobo que sempre hi ha una rotonda en què has de decidir a la dreta hospital, a l'esquerra tanatori. Passa Can Rut i passa la Vall d'Hebron. És com un dilema de la meva vida, no? I fa molta por que aquella cruïlla, diguem, això que deies tu de la vida, dius, veus que per la dreta o l'esquerra. Jo entenc que pels tanatoris un malalt és producte de proximitat, jo entenc que estiguin a prop, no? Però com a pacient la paraula tanatori jo crec que s'ha d'allunyar, no? I per tant, per mi és un exemple aquest del Clínic, que suposo que ja han canviat el cartell, però de que la comunicació també és el que pengem a la paret, és a dir, tot. Nosaltres ho estem llegint tot i estem pendents de tot, i aleshores tot ens transmet i ens comunica, no? El tercer cas és quan jo encara no era president del Club de Fans d'Infermeria i vaig tenir un incident amb una pobra infermera, que em sap greu, però que va anar molt malament, que és que el nostre quart fill va tenir una infecció greu, tenia 14 dies de vida, i de cop ens van espantar, volem anar d'urgències, el van ingressar, ens van dir que havien de posar antibiòtic en vena, que no sabien què era la infecció, van venir molts metges, com veus molts metges allà, fa molta por, no? Tots anaven parlant entre ells baixet i dèiem, ostres, i ens van dir, bueno, de moment s'ha d'ingressar i cada 8 hores li donem antibiòtic, no? I a les dues, com que el van ingressar, ja van posar l'antibiòtic en vena, jo em quedo allà a l'habitació i a les 10 de la nit tocava la següent dosi d'antibiòtic, i a les 10 i 30 segons encara no l'hi havien donat. I jo tot enfadat, perquè clar, 30 segons és molt, no? Vaig anar cap al taulell aquell, hi havia una pobra infermera allà, i vaig dir, escolti, què passa, que toca l'antibiòtic? I aquella pobra em va dir, estic sola. Que trobo una molt mala comunicació, diguem, no? És a dir, em va dir, estic sola. I ho vaig entendre, penso, amb aquest caràcter entenc que estigui sola. I els anys que estaràs sola, no? Però és un problema només de comunicació. Estic segur que era una persona excel·lent i que estava sola. El que passa és que, fixa't que jo crec que l'empatia, no? Quan comunica un qualsevol professional de la salut, l'empatia és, a mi no m'interessa la seva solitud, m'interessa l'antibiòtic del meu fill. Per tant, parli'm de l'antibiòtic del meu fill, és a dir, digui'm, és molt fàcil dir-me, disculpi, no pateixi, quan diem cada 8 hores volem dir 3 en 24 hores, no passarà si li donem d'aquí un quart d'hora, d'aquí mig, no passarà, però a més no passarà tant temps, perquè ara estic sola, però just al moment que arribi la meva companya, ja li posarem, saps? És a dir, la seva missió és tranquil·litzar-me a mi i parlar-me de l'antibiòtic del meu fill, no de la seva vida. I per tant, en tota aquesta etapa vaig anar descobrint que, i això ho havia fet alguna sessió abans d'aquests mesos més durs, no? De dir, ostres, jo crec que és bo entendre que la comunicació és un percentatge molt alt de la feina, que la comunicació cura, i de fet ho enteneu, sobretot, jo crec que s'entén en casos complicats. És a dir, a pal·liatius, és a dir, amb els terminis, hi ha llocs on es comunica molt bé. Perquè ja saps que no hi ha res més a fer, diguem, es comunica bé, no? I jo crec que si es pot comunicar bé amb malalts terminals, s'ha de poder comunicar bé amb un otorrino, és a dir, saps? No és greu. Un otorrino, per exemple, quan tu arribes a l'otorrino, normalment és que el teu fill té una otitis i no ha dormit tota la nit, per tant, tu arribes allà molt enfadat. Per mi és un cas greu de comunicació, és a dir, l'otitis és molt insignificant, però per un pare no, perquè tu veus el teu fill que pateix molt i a més tu no has dormit. Per tant, la comunicació ha de ser excel·lent, allò és lleu, però la comunicació ha de ser excel·lent perquè t'arriba un home molt enfadat, una dona molt enfadat, i que no ha dormit tota la nit, i que ha vist patir el seu fill pel dolor. Aleshores, jo crec que la bona comunicació no cal que ens la guardem només pels casos extrems, que és quan es fa molt bé. A Girona m'han explicat una vegada el que feien per
convèncer familiars que donessin òrgans, no? I em deien, nosaltres a vegades ens trobem una família que el dissabte a la nit els truquem de matinada, vingui aquí, i després els hem de dir, mira, el seu fill ha tingut un accident de moto, es morirà, de fet està a punt de morir-se, i sisplau donin els òrgans, no? I m'han explicat com ho feien, això, hi havia un protocol, els posaven en una sala a part, els donaven la informació, després un got d'aigua, uns clínex, tornaven al cap de mitja hora, no sé què, tot, no? I em deien, i és molt emocionant perquè tu en unes hores aconsegueixes que aquella família doni els òrgans, per tant salvi altres vides, i que la família surti fotudíssima, desesperada, però amb cert alleugeriment de dir, mira, he contribuït a salvar alguna vida, no? Tot el mateix moment que està morint el meu fill, no? Clar, dic, si es pot aconseguir això, si es pot aconseguir això, també s'ha de poder aconseguir que la relació que tenim nosaltres uns als altres doncs sigui més tranquil·la, no? Diem. I això jo crec que és només invertir, entendre que una part molt important de la vostra feina és aquesta. I que a més és obligatori que la feu, i a més esteu observats, no? Permanentment. Per això, després, la segona part és aquesta, no? És a dir, fa 21 mesos em van diagnosticar un càncer, justament un càncer que crec que et posa molt en contacte amb la infermeria, diguem, no? Perquè molts tractaments, us vaig començar a conèixer de prop, no? I vaig entendre primer que això que estava jo pensant és una cosa molt treballada. No sé si molt treballada o molt natural, no conec prou el cas, però sí que vaig notar que vaig notar-me més bona comunicació en l'infermeria que en els metges moltes vegades, no? És a dir, que vaig sentir que em miraven més els ulls, que estaven més pendents, sobretot que em tractaven sencer, diguem, no? És a dir, que una de les coses més fotudes quan estàs malalt és que crec que és una confusió greu de la medicina actual, no? Que és confonen un pacient amb un, a vegades et confonen amb una malaltia, o et confonen amb un òrgan concret, saps? Et confonen amb un tractament concret, o tu ets uns números, no? Doncs 8,4 de Maties i 41.000 plaquetes, i saps? Això són els meus números d'ERP. A part d'això, jo soc un tio que estic aquí, que tinc quatre fills, és a dir, passen moltes coses a la meva vida, a part d'aquests números i del meu marcador tumoral, a part d'això jo tinc altres coses, no? I a vegades et sents tractat com una part, no? I on he trobat que mantenien com un cos sencer, diguem, que en tenien... Això és més en el món de la infermeria, d'aquí ve això que dius tu, no sé si has buscat o no has buscat, vaig pensar, ostres, que bé, aquí hi ha unes persones que et miren els ulls, que saben el teu nom, que et diuen, Carles, com va? Aquí ets la cinquena sessió, com ha anat? I és emocionant, jo m'he emocionat moltes vegades només que em diguessin el meu nom o que sapiguessin quina sessió portava, potser ho ha mirat en el paper, però dius, ostres, aquesta persona sap que és la cinquena sessió de quimio, és a dir, que sap que ja estic una mica cascadet, és a dir, que hi ha alguna cosa més aquí, no? I per això jo us volia fer com 7 agraïments, no? A les infermeres i infermers, no? I el primer és donar-vos les gràcies perquè jo crec que una de les missions més importants que feu és que ens eduqueu en la paciència. És a dir, algú va tenir la idea estranya de dir-nos, d'anomenar-nos pacients, els malalts, però els malalts no som pacients, som impacients. Jo soc un tio histèric, jo de pacient no en tinc res. En canvi, he hagut de passar tant uns quants ingressos i llargues nits a l'hospital i sí que m'he sentit educat en la paciència, és a dir, he passat nits de dolor en un hospital i sí que m'ha educat en la paciència la infermera que m'ha dit, hola, em dic Maribel, sóc la infermera d'aquest torn de nit, aquí estic per qualsevol cosa que necessitis, no dubtis a apretar aquest botonet. Jo a vegades he dormit agafat aquell botonet... per aquell timbre, aquella corda que et donen allà, com si fos un cordó umbilical, és a dir, emocionat de dir, aquí tinc la salvació, és a dir, estic aquí fotut, sol, trist, em fa mal tot, però si apreto aquest botó, vindrà una persona, no? És a dir, que la presència, crec que és molt important, no? Això el Joan Carles Mèlic, que és un filòsof, sempre parla, en el cas de l'educació, en altres casos parla de ser-hi, no? Diu que... que la missió principal d'un mestre, d'un metge, és ser-hi, ser-hi. Que és una cosa molt subtil, eh? Però... I la idea de que aquestes persones hi són és una idea que et dona molta força, no? Diguem, és a dir, que per tant és una de les moltes, dels molts superpoders que teniu les infermeres no valorats per la societat, només valorats quan t'hi trobes, quan ets a dintre, és aquest superpoder de dir, només amb la companyia, amb el fet de ser-hi, no? Doncs doneu molta força, no? El segon agraïment que us volia fer és que és... una cosa que també trobo un superpoder i que trobo molt bèstia com ho feu, que és que convertiu en natural coses que no ho són.
És a dir, els malalts compartim amb les infermeres i infermers unes intimitats molt bèsties. I a vosaltres ens agafeu fràgils, vulnerables, i ja et dic, i amb un grau d'intimitat molt fort. No? Jo, quan em van diagnosticar, la primera cosa que em van dir és que tindria una colostomia per sempre, i jo no em va agradar la idea de tenir una bossa, i no vaig voler ni saber ni ben bé què era. Deia, mira tu, i com que l'operació també era molt complicada, havien de treure el recte, això vaig dir, saps què? Si me'n surto de l'operació, després ja en parlarem, però no, ara no em vull preocupar per la colostomia, em feia cosa. No. I de cop em vaig trobar que l'operació va anar bé, em van despertar, i l'endemà així ve una infermera, no coneixia, i em diu, hola, diu, ara et presentaré el teu budell. No? Diguem així, ara et trauré aquesta bossa i t'ensenyaré com has de tractar amb aquest budell. No? I vaig dir, no. I una cosa que teniu molt estranya és que nosaltres anem dient que no i vosaltres aneu fent sempre. És a dir, que això no ho he entès mai, jo. Jo deia, no, i ella ja treu la bossa i va treure tot l'oleta i em va dir, mira, veus, aquí tens aquest budell que penja. I per tant va ser una sensació molt bèstia, que era un trio molt estrany, el meu budell, la infermera i jo. Un moment de molta intimitat, de certa vergonya, i ho fas amb una persona desconeguda i ella anar netejant-lo, no sé què, i al cap de 5 minuts ja estava adaptat. Vaig pensar, mira que bé, no? De fet, m'ha anat tan bé que el següent dia ja vaig dir de canviar-me jo i que em van posar, m'ho van assegurar, la millor nota d'adaptació a la colostomia de feia mesos en aquella planta, no? Perquè m'ha dit, s'ha adaptat de seguida. Dic, sí, s'ha adaptat perquè m'ho han presentat de forma molt natural, no? És a dir, una persona desconeguda, amb una cosa que a mi em feia pànic. Ara amb el meu budell som amics i parlem cada dia i li agraeixo cada dia que, pobre, l'han tallat, l'han fotut aquí fora i tot, i el tio va treballant allà com campió, vull dir que jo estic molt agraït, no? Però la primera vegada que ens vam conèixer, el budell i jo, doncs hi havia una infermera allà, no? I va convertir això en una cosa molt natural, no? Una cosa més bèstia encara que m'ha passat és que, ja m'ha passat dues vegades ja, perquè ara el gener vaig estar a la UCI, vaig estar ingressat i em va tornar a passar, és que jo puc presumir amb els meus amics, i ho faig sempre, i els emociono molt, que jo dues vegades ja m'he dutxat amb dues infermeres, no? És a dir, amb una infermeria i un auxiliar, que a vegades ens els descuidem, no? Els auxiliars d'infermeria, i fan molt bona feina, no? Doncs, els meus amics em envegen quan els dic que m'he dutxat amb dues infermeres perquè ells tenen fantasies i coses, no? Però és molt, una altra vegada, molt bèstia dutxar-te amb aquestes dues persones, no? Perquè tu surts, baixes de la UCI amb tot intubat, amb sondat, amb tot de tubs i coses. A mi un parell de dies em van netejar amb aquella mena de, allà al mateix llit, amb aquella mena d'esponges autoensabonades, aquella cosa misteriosa que hi ha, no? De venda en farmàcies, allò blau, amb ratlles blanques, no? I pel tercer dia apareixen les dues, la infermera auxiliar, i em diuen, va, anem cap a la dutxa. I jo dic, no. Sabent que no, és una cosa que no escolteu mai, no? I sí, una per cada banda, i em van aixecar, i em veus a mi allà agafat en l'aparell aquell dels sueros, arrossegant com podia, cap a una dutxa, despullat allà amb dues persones que m'ensabonaven amb la mateixa esponja, però ja dret jo, i que em anaven parlant de coses amb naturalitat, i al cap de 5 minuts penses, mira, estic bé. Quan és una situació un cop més humiliant, d'una intimitat bèstia, d'una fragilitat, és a dir, que hi ha una cosa molt... Ahir em parlava, no? Quan em van donar el premi, no? dels vostres codis ètics, no? I de com... d'aquesta sensació, d'aquesta obligació vostra, diguem, pel codi ètic, de tractar persones senceres amb el màxim de dignitat, no? I és un debat entre la fragilitat i la dignitat que et dona que et tractin com a persona, no? Que et tractin com a persona. Bueno, em va agradar tant que l'endemà, al matí, jo estava més eixerit i em havien tret la sonda i tot, i quan van venir vaig dir, anem a la dutxa, i m'han dit, no, avui vas tu sol, perquè ja... I ja em van veure més eixerit, no? I dic, llàstima, perquè jo m'hi acostumaria, no? Però bueno, estava en el segon d'aquests 7 agraïments, no? I trobo que aquesta cosa de convertir en natural coses així de bèsties, no? Diu molt de vosaltres, no? I no només és comunicació, com dèiem abans, sinó tot una empatia i una capacitat d'estar allà, d'acompanyar i de dignificar, no? De mantenir el respecte per la persona, no?
El tercer agraïment és el que us apuntava abans, no? És el fet de que ens tracteu com a persones senceres. No? Jo crec que la medicina, ara que la pateixo, crec que té un parell de problemes greus per mi. Un és aquest, no? Jo entenc molt bé i agraeixo i adoro. Imagina't en oncologia, jo estic a la Vall d'Hebron, tenim els millors metges i investigadors, Catalunya és pionera, és a dir, és brutal. No? Però sí que és cert que jo veig que del sistema porta a que tots els metges ara tenen una pantalla d'ordinador sempre, per tant no et miren a tu, miren la pantalla, tenen molts números, no? Costa que et mirin els ulls perquè és que han d'anar fent l'informe mentre estan parlant i tot això jo ho entenc, però i després et divideixen, no? A mi em van posar de seguida doncs, l'oncòleg, la radiòloga, el psicooncòleg, et van posant persones i et sents una mica com això és meu, això no és meu, no? I jo, a l'inici del tractament, com vaig fer fa uns mesos, quan vaig fer ràdio i quimio combinada, em va passar que vaig tenir una mena d'infeccions bastant doloroses i això, i vaig anar amb l'oncòleg i em va dir això no és de la quimio, segur. No? Ves a ràdio. I vaig anar amb la radiòloga i em va dir això no és de la ràdio, segur. No? I jo dic, bueno, i a part de que no sigui culpa vostra, de qui sóc jo? És a dir, i em va dir, ves a infermeria. M'ho van dir, van dir, ves a infermeria. I vaig anar a infermeria i allà no me'n podem enviar a un altre lloc, pobres. Vull dir, vosaltres, no em podeu, no, això no és nostre. No, no. I per sort vaig trobar una infermera que va anar buscant unes pomades i unes coses i vaig aconseguir, doncs, sense saber si era de la quimio, de la ràdio o del que fos, però que va aconseguir aquelles ferides fessin menys mal. No? I per tant vaig notar que el mateix sistema et diu nosaltres tenim una part teva, nosaltres portem un tros teu i si no és nostre, doncs cap infermeria, diguem, no? I per tant, aquest tercer agraïment és perquè jo crec que és el, i això després en parlem d'aquí un moment, no? Jo crec que és on més animat estic jo amb vosaltres com a col·lectiu i més reivindicatiu de que crec que hauríeu de tenir més pes, diguem, no? Hauríeu de tenir més pes sobretot en la presa de decisions perquè coneixeu molt bé i sou sempre, diguem, no? És a dir, que el metge pobre no té tota la informació. Primer que al metge li amaguem la informació. Els metges els tenim més respecte i més por i no els veiem sempre. A vegades hi ha una pobra infermera que ha aguantat un tio una bronca de cridant perquè fa una hora que espera i quan arribes al metge dius hola, hola. És a dir, ningú s'atreveix perquè aquell és el senyor o la senyora que t'ha de curar i per tant en aquest no li discuteixo res. No? A vegades m'han dit infermeres, ara conec moltes, m'han dit que a vegades a la nit tenim una guàrdia que tenim un metge que només el podem avisar despertant-lo si és algo molt greu. Hi ha un pacient que està fatal, que estic fatal, que estic fatal. Truques al metge, ve allà, i què tal? Diu, bé, bé. I dius, què bé? Què vol dir bé? És a dir, el metge, entre que t'atén un tros, no està sempre allà i tot, no té tota la informació i per tant no sap el que hi ha al darrere. No? I en canvi vosaltres, en moltes àrees, imagina't, no? Quan estàs hospitalitzat això, doncs clar, teniu molta informació sobre nosaltres, el nostre entorn, si tenim família, si no, qui ens cuida, com estem, no? És a dir, que té tot un pack emocional i tot que coneixeu molt millor. No? El quart agraïment és per una cosa que també trobo un superpoder, no? Aquest instint cuidador. No? Jo quan aquí parlàvem de en el títol, no, per mi tenir cura és molt més que curar, no? I l'instint cuidador que teniu és una cosa que s'agraeix molt. Jo recordo que una vegada que m'han fet unes proves bastant complicades, m'havien de fer 3 puncions òssies a les vèrtebres, no? I és una prova incòmoda, dolorosa, perquè tu has d'estar d'espera, a més has de notar una mica com anem punxant aquí l'os i tot. I no sé, entre la postura que em van fotre allà morrat, em van lligar per les mans perquè no em mogués el cap allà encastat i tot, i ho havien de fer muntar, tota la complicació. I era molta gent així, allò em va ser un dia que vaig patir molt, perquè estava molta estona allà, notava aquest mal aquí com anàvem punxant i estava bé, bastant fotudet. No? I va haver un moment que estava jo ja al límit no era només dolor, era com quina merda tot plegat, no? I va aparèixer màgicament, va aparèixer una mà i es va posar sobre la meva i em va dir, vinga, Carles, només. I jo em vaig posar a plorar. I el metge va parar i va dir, perdona, t'estem fent molt mal, parem. Dic, no, estic emocionat. No és dolor, jo aguantaré, vostè continua dient que m'ha emocionat, perquè ha aparegut una mà i s'ha posat sobre la meva mà i m'ha dit vinga Carles. És a dir, vaig pensar, aquest instint, és a dir, la força que té una mà que es posa amb la pressió exacta sobre la teva mà, diguem, i que et diu,
sé que estàs patint, sé que et dius Carles, sé que ets una persona sencera, perquè un havia d'estar pendent del que li indicava el TAC, d'on havia de treure, l'altre estava pendent de la punció, de no sé què, l'altre estava pendent de la sang, és a dir, tothom estava en una feina. I de com una persona, que no sé ben bé com li va acudir, va decidir estar pendent del Carles i posar-li la mà. I vaig pensar, ostres, aquest instint és molt fort, diguem, no? És una cosa que per mi és un altre superpoder que teniu, no? I és una cosa per mi insubstituïble, molt subtil, no, clar, no pot sortir als mitjans, no? Els mitjans, diem, la medicina triomfa més als mitjans que perquè clar, sempre diem, per primer cop al clínic s'ha fet un trasplantament, no sé què, no? És a dir, és molt important això, però els mitjans vivim de rècords, no sé què, i no podem dir per primer cop avui una infermera ha posat la mà sobre un pacient i l'ha consolat perquè ho feu cada dia. I jo dic, hosti, no és el primer cop, però jo crec que s'ha de dir. És a dir, hem de reconèixer que per sort cada dia, ara mateix, aquí en aquest hospital que tenim aquí a prop, això, doncs, hi ha un munt d'infermers i infermeres que estan posant la mà sobre d'una persona, no? o quan t'han de punxar o això. No? I trobo aquest instint és una cosa molt invisible, però bàsica, no? Essencial per la supervivència, no? D'un malalt. El cinquè agraïment, i en falten tres, s'acabarà aviat això, és un agraïment pel vostre entusiasme. No? Jo trobo que malgrat les retallades, malgrat no tenir reconeixement, malgrat ser invisibles, malgrat tots aquests lius que hi ha de la prescripció, que si no, saps? Tot, malgrat que jo trobo que sou un col·lectiu invisibilitzat i que no se li reconeix, no? Jo crec i pel que he viscut jo, que seria lògic, no? Que hi hagués més especialitzacions assumides, i jo moltes vegades m'he trobat, amb això les prescripcions, m'he trobat infermeres que m'han prescrit una cosa però han hagut d'anar a buscar que ho firmi el metge, diguem, no? Però el metge ho ha firmat sense mirar-me, no? Per tant, trobo un tràmit, però que entenc que una bona infermera especialitzada en oncologia doncs hauria de poder fer això, perquè de fet és ella la que ho decideix, no? Aleshores, això em sembla absurd, no? Malgrat això, jo crec que hi ha un entusiasme que té a veure amb la vocació, suposo, amb l'ofici, no? Jo crec que molts infermers i infermeres que m'he trobat sou artesans, no? Un artesà, això ho diu molt bé el Richard Sennett, un artesà és una persona molt poc valorada per la societat, per cert, perquè no treballa en termes de rendibilitat, sinó en termes de fer les coses ben fetes. Un artesà fa la feina ben feta, això diu el Senet, no? És una persona que fa la feina ben feta pel gust de fer-la ben feta. I, diu el Senet una cosa molt important, i dorm bé. Perquè quan acaba el riu al vespre sap que ha fet les coses que havia de fer. Que vol dir excedir-se moltes vegades. Eh? Que vol dir preocupar-se de si un pacient, preocupar-se de la família, intervenir en coses que no són ben bé el teu, no és ben bé el teu. Però com que tu aquell pacient és sencer, és teu, doncs penses, home, si puc avisar la família, si puc entendre quin entorn té, si puc ajudar-lo avui, si puc donar-li conversa avui, que veig que la necessita, no? Si puc no donar-n'hi avui, perquè no l'empatia no és ser simpàtic, l'empatia és entendre què necessita cada pacient. Hi ha gent que necessita conversa i hi ha gent que no vol conversa, no? És a dir, que hi ha gent que, o la mateixa persona, un dia vols conversa i un dia no en vols, no? Per tant, aquesta capacitat es té, no? Jo crec que sigueu artesans diu molt de vosaltres i crec que és necessari en el món, no? Que hi hagi més, jo crec que un bon mestre, un bon metge, una bona infermera és un artesà, no? I per tant fa el que li toca fer i si cal s'accedeix en el seu horari o s'accedeix en les funcions que li toquen, no? I els grans hospitals, com totes les grans estructures, et molesta molt quan no és d'ells, no? Quan demanes una cosa, no, això és de la data de torn, això és de manteniment, això és de no sé què dir, bueno, però aquí fa fred, vull dir que... Vull dir que, saps? Vull dir que si és de manteniment, però jo no sé qui és manteniment, però vull dir que jo estic aquí i per tant vull que, o sigui, necessito algú que entengui que aquí fa fred i ha de deixar de fer fred. Que dir, la culpa és de manteniment, no serveix de res. És a dir, no estem buscant culpables, estem buscant solucions, no? I per tant jo crec que un artesà fa això, no? El meu pare ha estat fuster, artesà, molt temps, i per sort es va poder jubilar quan ja va arribar a Ikea i tot això, i ell va dir, això d'Ikea no funcionarà perquè la gent ja ho veurà, que això no val res, no, sempre valorarà molt més la taula de roure feta pel fuster, d'hostalets, dic, sí, tant, vés-te jubilant, perquè dic, no, crec que no ho has vist clar, no? Però ell
si feia un moble el feia com s'havia de fer. I després a vegades havia, no sortien els comptes, diguem, si comptaves totes les hores i allò, i després deia la meva cosina portava els comptes i pues que clar, aquesta taula ara hauria de valdre molt, diu, no podem cobrar tant, hem de cobrar menys, però si has estat moltes hores, bueno, pues que he estat les hores que hi ha hagut d'estar, no? I era el món de l'artesà xoca amb el món de la productivitat i de la rendibilitat, perquè no fa el que, és a dir, que vosaltres, jo us he dit, malgrat aquest entusiasme, malgrat que la societat no us ho reconeix prou, malgrat que patiu retallades, malgrat tot això, l'artesà és el que diu, sí, faig això, però amb els mestres, jo he tingut ocasió de parlar-ho, no? M'han retallat, m'han fotut dos nens més a la classe, no sé què, dic, vale, doncs mira, com que t'han posat dos nens més a la classe, dic, et vull més animat. I diu, més animat, dic, sí, clar, si tens dos més, has animat més, perquè si en 25 ja costava, doncs en 27 costarà més. És superinjust, sí, però aquests 27 nens no en tenen cap culpa. Per tant, jo estic en una habitació, tinc fred, el de manteniment és un drop, no en tinc cap culpa. És a dir, que t'has d'accedir i has de buscar la manera, de, si no trobes el de manteniment, de posar una manta o portar no sé què. No? Però dic, el tema és resoldre això. No? El sisè punt, perdoneu, abans d'arribar al sisè punt sí que volia fer, per no quedar empalagós i per no quedar tan pilot amb vosaltres, volia dir-vos que jo en aquests 21 mesos he descobert un 90% de personal d'infermeria que m'encanta, però hi ha un 10% que no. Aquí a Clínic no, però a altres llocs. És a dir, que hi ha un 5% d'infermeres que es van equivocar i que volien anar a l'escola Bressol i es van equivocar. I han anat, per error han anat a parar aquí. No? Que són aquestes que et tracten com si, com, així de forma infantil, de tracten d'una manera que jo crec que no és el respecte que estàvem dient abans, no? que és com un tracte que és molt genèric, molt per tothom, però infantil. No? A mi quan jo després de venir de la UCI, d'haver-me operat, una de les infermeres un dia que em va despertar al matí em va dir, senyor cap de vila, bon dia, ara l'aixecarem. I jo vaig tenir un atac de pànic, vaig pensar, hòstia, dic, a mi em van dir que em traien el recte, no el cervell, no? I he quedat molt, molt justet, no? Perquè em tracten aquí com si fos això, no? I vaig dir, em pot parlar normal, si vol, perquè és com a molt un 5%. No? I un altre 5% volia anar a l'exèrcit i no van entrar a l'exèrcit i alguna cosa va fallar a les proves i això i van a parar a infermeria. No? I també és incòmode perquè et foten unes bronques tan injustificades. Diguem, no? Abans, jo anava amb un electro, recordo que anava a fer un electro, i em va fer estirar allà i em va dir, no es mogui, no es mogui, no sé què. No. I jo estava allà, soc un bon pacient, estava allà que no movia res. I la dona diu, no es mogui, i dic, pues que no em moc. Va dir, però el davant s'ha mogut, dic, bueno, el davant s'ha mogut, però jo no, dic, és que dic, la veritat, dic, ni ens coneixem amb el davant, ni som família, ni res, dic, doni'm l'oportunitat d'estar quiet i renyi'm, si no, vaig estar a punt de moure'm. Tu ets, mira, vés, ara l'aliarem i em mouré, tu, perquè és que si, almenys perquè ja m'han caigut les bronques igualment, doncs ja justificar-les, no? I a mi no ho han fet tant, jo també és veritat que sóc una mica conegut, jo crec que a vegades això t'afavoreix, però per exemple també he vist, que em sap molt greu a oncologia, he vist a vegades, molt poques vegades, perquè realment les infermeres que em punxen cada setmana són excel·lents i encantadores i superbones, perquè però alguna vegada sí que he vist, un dia vaig veure un senyor gran i em va fer molta pena, no? Que l'infermera que li va dir, vostè no té venes, no té venes, no té venes. I l'home diu, perdó, diu, aquí estarem molta estona, aquí, li faré mal perquè no té venes, no té venes. I jo vaig pensar, pobre home. El mateix que diem de la comunicació, eh? És veritat que aquell home no tenia venes, jo ara vaig justet de venes ja perquè estan totes una mica enfadades de que les anem punxant tant, no? Però el mateix de la comunicació, crec que és dir-li, una bona infermera, t'ha de dir, disculpi, per culpa nostra, que l'estem punxant molt, les seves venes estan fotudetes, per tant, li demano disculpes perquè potser estarem una estona més i potser li faré mal, intentaré no fer-ne, però estigui tranquil, que com que sóc una infermera excel·lent o un infermer excel·lent, trobarem la vena, vull dir, vostès estan en les millors mans, la trobarem, la vena, però clar, d'això, no té venes, i aquell home demanant perdó, no? I això és una mena de cosa que sorprèn, no? Diguem, però, per tant, jo crec que en el Clínic no n'hi ha cap, però si n'hi hagués alguna, de part meva els hi podeu dir que això,
que potser hi ha proves més endavant a l'exèrcit i que es tornin a presentar. No? El sisè punt és que jo crec que representeu vosaltres, jo crec que sou potser l'exemple més clar d'un col·lectiu que jo adoro i del qual he escrit molt, que és això, les persones que tenen cura de les persones. No? Que per mi són molts, per mi també són els treballadors socials, educadors socials, els monitors d'esplais, els mestres, no? Però vull dir que jo crec que vosaltres probablement sou els que més per aquesta missió a peu de carrer, no? Per estar tan a prop del pacient, representeu aquest col·lectiu de persones que teniu cura de les persones. I això em porta el títol aquest. No? Jo he descobert en aquest temps que curar està bé, tant de bo em pogués curar, però que tenir cura és molt més important que curar i molt més ampli. I que la vostra missió no és curar, sinó tenir cura. I que és bestial la diferència. La diferència és abismal. I per això em sap greu quan la medicina està tan enfocada amb raó i afortunadament, però els tractaments, els resultats, això, perquè això és curar, i en canvi tenir cura, clar, és un aspecte molt més ampli que implica moltes més coses, i crec que si la medicina assumís que la missió és tenir cura, requeriria una transformació molt gran, una transformació en la qual t'han de tenir en compte com han de posar el pacient al centre de veritat, no? El pacient ha d'estar al centre de veritat i el pacient ha d'estar entès com una persona amb els seus temes emocionals, socials, familiars. Fa poc vaig fer una xerrada amb treballadors socials i em deien, no, sí, nosaltres estaven a Sant Joan de Déu, crec, no? Atenem a persones que estan molt vulnerables, no? I jo dic, bueno, dic, oncologia tots som molt vulnerables. És a dir, ens ho heu d'atendre a tots. Un treballador social en té molt bona plau, una persona que probablement no té família, que no té diners, que té una situació complicada, és a dir, anem als extrems. Però qualsevol malalt de càncer és una persona molt vulnerable, perquè tota la seva família la pots tenir, però està alterada, tu estàs alterat, tens allà la presència del dolor, de la degeneració, de la por a morir, de la presència de la mort. Per tant, ostres, tot aquest teixit del que és atenció més holística, d'entendre que tu ets una persona que s'ha de parlar de la teva alimentació, de la teva vida, de les teves emocions, de com convius, de com suportes els tractaments, de què podem fer perquè els tractaments siguin més passables. No? I això, per desgràcia, jo m'adono que algunes d'aquestes coses estan reservades per la gent, i jo sóc un privilegiat, que tenim cultura i tenim accés a la informació i tenim diners. És a dir, jo, tenint cultura, accés a la informació i diners, jo em puc pagar, a part de tot el que em dona un sistema públic, puc pagar-me un bon dietista, una bona persona que no sé què, em faci un tractament, o puc buscar tractaments pal·liatius per trobar-me millor quan em fan les quimies, això, però jo crec que això hauria d'estar a l'abast de tothom, és a dir, que si un malalt el tractament que li dones l'altera molt, tu mateix has de tenir els complements, no ha de ser una... Crec que és un acte de... una prova més de desigualtat, no? Que el sistema públic garanteixi unes coses fantàstiques, però no garanteixi aquest acompanyament més central. No? I de fet, en el cas de l'oncologia, que heu vist molt, tot el món de l'oncologia integral i tot això es fa en alguns centres, es treballa, però on està més és en centres privats, diguem, no? que han vist un negoci. De fet, una vegada em va dir una persona, per tranquil·litzar-me, quan em va diagnosticar, em va dir, diu, hi ha més gent vivint del càncer que morint-ne, no? I vaig dir, jo ho entenc, diguem, no? I per tant, això ho he pogut comprovar, hi ha molts negocis al voltant d'això, no? Però jo crec que això hauria d'estar més integrat en la xarxa pública i la xarxa pública hauria d'entendre això, no? Jo l'exemple més clar que tinc per demostrar, que ja ho sabeu, que tenir cura és molt més que curar, és una carta al director de diaris, que jo n'he publicat a l'Ara, que surten a molts llocs, que gairebé cada dia n'hi ha alguna en algun diari, una carta molt estranya, no? Que diu, la família Llopis vol agrair a l'Hospital Clínic el tracte exquisit que hem rebut en el procés que ha portat a la mort del nostre pare. És una carta incomprensible, diguem, no? Perquè les cartes normalment són per posar a parir algú, no? Les cartes sempre són d'indignació, no? I després, si la feina del clínic fos curar la gent, si tu portes el pare i és mort, no dones les gràcies. És a dir, tècnicament és un fracàs absolut. I porta el meu pare a l'hospital i és mort. Si la feina d'un hospital fos curar, i sortiria a fer una carta i diria que aquests del clínic són una colla d'incompetents i d'inútils perquè el meu pare està mort. I en canvi arribes a casa després de que el teu pare mori i fas una carta d'agraïment. D'agraïment, eh? Per mi això és la prova més evident que nosaltres venim al clínic a que tingueu cura.
I què vol dir això? Per què està tan agraïda aquesta família? Perquè se l'ha acompanyat bé, perquè hi ha hagut el que he dit abans, la presència, perquè hi ha hagut algú allà que li ha dit, mira, el seu pare està patint, però li hem posat més morfina, el que sigui, ara no sé què, tranquil, que el seu pare ara no pateix, sàpiga que això, sàpiga que estem en aquesta fase, què necessiten, és a dir, hi ha hagut una atenció humana, per dir-ho així, però professional, perquè per mi això no té amb la bondat, sinó amb la professionalitat, diguem, no cal ser bona persona. Si ho ets millor, però has de ser bona infermera o bon metge, diguem, no és un tema de els que són bona persones ho fan bé, no és un tema de comunicació i un tema de presència. No? Això és inaudit, això no és l'únic col·lectiu que us pot passar això. No hi ha cap altre col·lectiu que quan fracassi se li donen les gràcies, cap altre. És a dir, mai una carta al diari diu la família Llopis vol agrair a l'ampista Pérez el tracte exquisit que ha portat al procés de rebentar les tuberies de l'edifici. No? És a dir, a l'ampista, si se li rebenten les tuberies, estàs emprenyat. Encara que t'ho expliqui molt bé, eh? No, però mira, li explico com ha anat, perquè tal, l'hem acompanyat molt bé, les tuberies no han patit, no? Escolti, m'heu rebentat les tuberies, ets un inútil i faré una carta al diari en contra teva, l'ampista, saps? Doncs vosaltres, això... I per mi aquesta és la prova, una prova, és a dir, que cada carta d'aquestes demostra que la vostra feina és tenir cura. Per això jo crec que els centres haurien d'estar enfocats i tenint com a premissa que teniu cura. I el setè punt i últim té a veure amb això, no? Jo us vull donar les gràcies perquè crec que lidereu, de forma discreta, crec que hauríeu de fer més èmfasi, però lidereu la humanització de la medicina, no? És a dir, crec que... A més, ho he anat sabent, avui mateix, vist el programa, ahir ho vaig veure també quan em donen el premi, no? No des d'aquesta cosa també molt, a vegades molt associada només a l'infermera, a l'atenció personal, eh? No només sé que dic que posen la mà aquí, sinó des de la investigació, des de la presència, que jo crec que en un món ideal hi hauria d'haver infermeres a totes les escoles, haurien de fer prevenció, infermeres i infermeres haurien de fer prevenció, és a dir, que és... Jo crec que teniu molt a dir, molt més a dir, no? I de fet jo si fos conseller de Sanitat o fos gerent d'un hospital o això, jo faria molt més cas a les infermeres i als pacients. Jo, per exemple, tinc una croada particular que sobretot passa als grans centres, però que als hospitals no es pot dormir. No? Això m'ho va fer veure el Henry Marx és un neurocirurgià molt conegut que té un llibre que es diu... com es diu aquest? És el jurament hipocràtic, amb una frase... Ara no recordo el nom. Ante todo no hacer daño, sí, sí, exacte. Un tros de... Ante todo no hagas daño, ante todo hacer daño, sí, sí. El vaig poder entrevistar i conèixer i vam estar bastant estona amb Henry Marx i em va explicar això, i ell ho explica en el llibre, em va dir, mira que tenim estudis i estudis de lo important que és, demostradíssim, per la recuperació d'un pacient el que pugui dormir bé i als hospitals no es pot dormir bé. El Henry Marx és bastant més... És una persona... un metge que en el seu temps el coneix que és una persona molt arrogant, molt... jo sóc una màquina d'operar cervells i tot, i que ara en el llibre fa més autocrítica, diu que creu que s'ha passat, que a vegades ha intervingut massa, que la medicina a vegades intervé, és a dir, i explica com la feina, per exemple, d'un cirurgià és molt més important l'abans i el després. D'un cirurgià és molt important quan opera, però és molt important el dia abans i el dia després. No? Explica una cosa que diu que ell ara s'obliga el dia abans de fer una operació d'anar a veure el pacient i tocar-lo i posar-li la mà i dir-li anirà bé. I creu que això és una feina molt important d'un cirurgià, no? És a dir, agafar i donar-lo. I que l'endemà ha d'anar allà a donar la cara. I hi ha hagut èpoques que ell no ho feia, eh? Diu, jo, com que feia operacions molt complicades, no volia ni conèixer, li deia, soc una màquina d'operar, jo soc, saps, soc un tècnic, entro el cervell amb la meva aspiradora, no vull ni conèixer-lo perquè conèixer-lo encara em pot condicionar, no? I amb l'edat, i amb l'experiència, i parlant de tenir la seva dona malalta i tot, va dir, ostres, a mi em va agradar molt com ho va dir, perquè el meu cirurgià ho havia fet, això, la meva operació era molt complicada, vaig firmar uns papers horrorosos de tot el que em podia passar, que era per plorar allò, diguem, tots els permisos, i malgrat això, el dia abans em va venir a veure l'habitació, quan ja estava ingressat, i em va agafar, i em va semblar que has llegit el llibre, em va dir, anirà molt bé. A més, hi havia un dubte si podria fer la paroscòpia o no, perquè era un tumor molt gran, i em va dir, anirà molt bé, farem la paroscòpia, i d'aquí 5 o 6 dies tu estàs a casa. I això et sabeu la força que et dona, això, encara que no sigui veritat, és a dir, no ho sap, que en si pot, és a dir, pot ser que no sigui la paroscòpia, pot ser que no vagi bé, pot ser que tot això que has firmat, alguna d'aquestes coses passi, però, ostres, i després em va dir el tio, que és un encant, de cirurgia, em va dir, i dorm bé, dic, no, jo tant és, dic, tu dorm bé, dic, tu dorm bé,
dic, no te'n vagis de festa ara perquè demà m'has d'operar. És a dir, que dic, aquí el que ha de dormir bé, dic, jo no dormiré, però no pateixis, ja em fotré una anestèsia, però dic, aquí el que vull que dormi bé ets tu, no? I, però vull dir que això, doncs el Henry Marx diu una cosa a lo bèstia, no? Diu, va dir a l'entrevista, diu, un hospital a vegades sembla una presó. Diu, entres, et despullen, et foten una bata, et fan un tacte rectal i et posen un número i un uniforme que s'ha de dir que és millorable, aquell uniforme, és a dir, aquelles bates amb aquello que et lligues a darrere, diguem, mama, aquest dissenyador va quedar distret, però que trobaríem algun de millor segur, no? I ell va viure això amb la seva dona, no? Va descobrir que els hospitals tenien poc aquesta condició, no? més humana, no? I jo crec que coses com els que em va dir, ell em va dir això, no es pot dormir als hospitals. Després jo m'he fixat quan he estat ingressat i és veritat, és fort, no? Vens de la UCI, de 4 dies de molt estrès, això, et baixen a baixa planta i no pots dormir. Perquè el pacient del costat, em va passar un cas que el pacient del costat és un home gran amb Alzheimer, que dormia tot el dia i tota la nit cridava i tot, vull dir, per circumstàncies, no? Perquè aquestes màquines tan meravelloses que piten, no? I ara teniu un invent fantàstic, que és una meravella, això, qualsevol suero que s'acaba, qualsevol cosa, les màquines piten, no? Això és fantàstic, perquè a més una infermera a 30 metres pot sentir aquell xiulet, no? Clar, si el tens a l'orella, un xiulet que està pensat perquè el sentin a 30 metres, doncs clar, si el tens a l'orella, també el sents. I per tant, jo a les nits es calculam, bueno, entre que em pitarà el meu, pitarà el del veí, pitarà el de la sala de davant, aquest home cridarà i no sé què, tot, vas dormint de forma intermitent, no? I això vaig fer un article i ja tinc molt ressò, ha circulat per tot Espanya i m'han escrit de molts centres que tenen aquesta preocupació, hospitals més petits que ho poden treballar millor, no? Això de com dormir, no? Jo dic, escolta, jo si fos el gerent d'un hospital i volgués de resoldre com dormir, el primer que has de fer és reunir un pacient, una infermera, els que estan allà. Dic al gerent, que escolti, és que estem allà a l'habitació. Nosaltres li podem explicar, és a dir, li podem explicar què no ens deixa dormir i per tant tindrà eines per veure-ho, però que baixi a nosaltres, no? És a dir, jo crec que els pacients també se'ns ha d'escoltar més, no? Per tant, jo crec que per... He rebut com centenars de missatges, tinc com 20 persones que m'asseguren, 20, com a mínim, de tota Espanya, que m'asseguren que... Diu, jo en un hospital m'han arribat a despertar per donar-me la pastilla per dormir. Que jo m'ho crec, perquè pot ser que el protocol digui que s'ha de donar aquella pastilla, després aquella persona té l'obligació de donar el protocol i tot, però canviar un protocol, posem allà, ojo, si ja dorm, no me li doni. I em va passar, i això em va passar, és de veritat, com que tenia aquest pobre senyor que a les nits cridava molt, em van dir, si vols et posem més calmants molt més forts, dic, però és que no necessito calmants més forts, necessito que el senyor calli, és a dir, que... perquè ja estava molt medicat, és a dir, no resoldrem tot medicant-nos, no? És a dir, hem de buscar la manera, que és molt complicada, i més en un gran centre, però i l'única manera és posar-ho a les prioritats, és a dir, jo crec que cal una revolució, ara estic acabant, de veritat, m'aniré ràpid, crec que cal una revolució, crec que cal una nova Florence Nightingale, és a dir, la Florence Nightingale, que m'interessa molt aquest personatge, no? I ara estic escrivint sobre ella, i m'he mirat les pel·lícules que han fet, he llegit llibres i tot, doncs clar, és una revolucionària en molts sentits, una persona que no només atenia els malalts de la guerra de Crimea i tot, sinó que feia estadística, presentava els resultats, buscava les causes de mortalitat, intentava imposar mesures d'higiene, d'alimentació, que entenia que el context era molt important, és a dir, que per salvar les vides no només en aquells metges que els fotien allà, els anaven amputant les cames en aquells soldats, sinó que aquelles persones, incloent que escrivissin cartes als seus familiars, és a dir, que tinguessin esperança, no? És a dir, jo crec que hi va haver un moment amb aquesta dona que avui celebrem, que va néixer, no? 1820, crec, o 30, doncs en què algú va posar molt ordre, i no només des de l'atenció, que és la mite de la dona de la làmpara que tenia, no? Sinó des d'anar a plantar cara amb la reina Victòria, d'anar a demanar mesures. De fet, la Creu Roja, diuen que també el creador de la Creu Roja diu que en pare es va inspirar amb el que va fer la Florence Nightingale. És a dir, que jo crec que cal una nova revolució del mateix, de dir, escolta, a més a més ara que tenim cada vegada més malalts crònics, que tenim, imagina't l'Alzheimer, que és una plaga que dura molt, que en els propers anys, amb l'esperança de vida com augmenta, doncs amb tot això, crec que necessitem una revolució que humanitzi la medicina, i crec que només la podeu fer vosaltres.
És a dir, em sap greu perquè ella ha dit que vingués a animar-vos i jo vinc a donar-vos feina, diguem-ne. És a dir, que jo crec que aquesta revolució només la podeu fer vosaltres, però que ha de ser una revolució de veritat, diguem-ne. M'he trobat moltes infermeres a vegades que em diuen no, nosaltres ja estem bé, jo amb què m'ho greixi a mi... nosaltres no necessitem més reconeixement, amb que a mi m'ho greixi un pacient ja m'alegra el dia. Dic, bueno, potser tu no ho necessites, però és que la medicina sí que ho necessita. És a dir, jo no vinc aquí a fer posar el pilot a dir, oi, que bons que sou. Dic, escolta, no, vosaltres que esteu a peu de canó, vosaltres que coneixeu la realitat, vosaltres que sabeu que això no funciona, aquest sistema no funciona. Aquest sistema no funciona. De fet, també és un sistema que, fixeu-vos si no funciona, que dona ales a un munt d'estafadors i d'això que es dediquen a comunicar bé. Un estafador, clar, normalment, com que el que ven és res, pot comunicar bé, perquè només té la feina de comunicar, no? Però aleshores crea una tensió pels pacients, anar rebent ofertes de mil coses a l'hora, de tractaments miraculosos, de no sé què, tot, i tot això jo crec que és un dèficit de que en la medicina vostra, la meva, que és la meva, doncs no hi ha prou pressupost, prou recursos, prou eines per entendre que és molt important la prevenció, molt, molt. Això ho pot fer molt bé la infermeria, però clar, necessites gent que es dediqui a això, no? Diguem que és molt important la prevenció. Molt. La prevenció no té patrocinadors, clar, perquè la prevenció és més fàcil patrocinar tractaments que prevenció. Però la prevenció estalviaria moltes malalties i molt patiment. No? Doncs això jo crec que des del sector públic i des de la infermeria s'ha d'intentar que això funcioni. Per tant, jo crec que caldria, no? Que sigueu, jo us considero dignes mereixedors de la Florence, però crec que a més hauríeu de trobar aquesta capacitat de tenir un relat propi, de ser més presents en els mitjans, que és molt difícil això, jo ho visc, que he dirigit un mitjà molt temps, per dir, escolta, nosaltres sabem què passa i sabem com arreglar-ho. Per tant, escolteu-nos més, no? Diguem, no som, que això ja ho deia, això ja va fer la mateixa Florence Nightingale, no som simples assistents del metge, que no sé què, sinó que nosaltres fem feina, nosaltres fem feina, i a més sabem... sabem analitzar-la i sabem fer estudis sobre això, investiguem, saps? Vull dir, no som aquí ànimes caritatives que curem ferides, que això ho fem molt bé, sinó que a més sabem què fer per baixar l'índex de mortalitat, no? Sabem què fer per fer aquesta revolució. De fet, molta de la revolució sanitària d'Anglaterra va venir de l'experiència de la Florence, no? I l'últimíssima cosa és que crec que la comunicació més important sempre és la que fem amb nosaltres mateixos. Per tant, jo crec que el més important és el que ens diem a nosaltres mateixos. És a dir, que... I això sí que us convido que us digueu coses maques. És a dir, per fer-ho molt simple, tota la vida té dos relats, no? Té dues opcions, no? I ara puc anar a casa i em poden dir com ha anat i puc dir, va, la veritat, doncs mira, he anat al clínic, hi ha molta gent, jo no em trobo massa bé perquè tinc una anèmia bastant forta i m'ofego una mica... Els he fotut quatre anècdotes, i la pobra gent allà que no s'aguantava, i he perdut el mòbil al taxi que venia, és a dir, puc fer un relat, que tot això és veritat, diguem, molt trist, diguem, no? Però jo si em dic això em desanimo. I en canvi jo sempre opto per l'opció B, no? Quan em diran com ha anat, diré, ha anat perfecte. O sigui, he anat al clínic, i tot i la meva anèmia, tot i que em trobo malament, doncs he pogut parlar una bona estona, i no m'he ofegat gens, he perdut el mòbil, però l'hem trobat, perquè just quan entrava l'Amanda m'ha dit que l'han trobat, que ha trucat el del taxi i l'ha recuperat, i m'he trobat allà una gent fantàstica, atenta, amable, generosa, i que m'ha aplaudit abans de començar, i crec que dels 100, 3 els he convençut de que facin la revolució, que el 3% a Catalunya és a les comissions que es cobren per obres o el màxim de persones que pots convèncer de que facin la revolució. No? És un percentatge molt nostre, aquest, el 3%. No? Vosaltres igual, vosaltres podeu aixecar demà al matí i dir oh, quin desastre, sóc infermera, em toca guàrdia, saps, estem aquí patint retallades, no tinc les eines que necessitaria... estem amb obres, no sé què... O podeu dir-vos, ostres, sóc infermera. Saps? Sóc la persona que té cura de les persones, és a dir, sóc el rei del mambo, és a dir, faig la feina més important del món. I sobretot tinc la sort de tenir feina, que no em paguen com voldria, no tenen reconeixement com voldria, però tinc una feina. I a sobre estic en un centre que el dia 12 de maig ha organitzat aquí unes jornades i que
a part de convidar un tio allà al final, però se'ns han donat premis, he pogut comprovar que al meu sector hi ha molt entusiasme, hi ha gent que investiga, gent que treballa, gent que fa coses, no? Les dues opcions són veritat. El que passa és que si et creus la primera, et deprimeixes, si creus la segona, t'autoenganyes i surts amb ganes de menjar-te el món, diguem, no? Jo sempre opto per l'opció B, diguem, no? Sempre hi ha una manera de positivar el que fem, no? I és veritat. No és una mentida, és un fragment de la realitat, no? I per tant ara sí que acabo dient-vos que crec que una feina molt important, quan tu parlaves abans del col·lectiu, és que un col·lectiu que està invisibilitzat i silenciat moltes vegades viu de l'autoestima pròpia, no? I aquesta autoestima pròpia, per desgràcia, no la tindreu potser com us mereixeríeu, però us la podeu donar vosaltres al matí al mirall, no? Quan us pentineu i això, de dir, bon dia, aquí estic jo. Soc infermera i vaig a fer la revolució. La Florence Nightingale al meu costat no serà res, no? Vull dir que preparin els llibres d'història. Moltes gràcies. Moderar taula és complicat, m'entendreu, no? Bueno, jo no sé, diria del Carles, li demanar que si em pot acompanyar ara a la cloenda, perquè crec que hem de donar dos premis, i qui més no, doncs perquè m'acompanyi ell, el doctor Campistol, si també vol, és el gerent del nostre hospital, el doctor Campistol. El director general. Sí, hi havia el gerent aquí? O sigui? Sí, aquí. Bueno, si les companyes em porten el resultat, perquè jo no el sé. L'Ester? No, però senta't amb mi, si vol. Sí, sí. Com veieu, és sobre la marxa. Hi ha els premis a les dues càpsules innovadores. Els donarem. Vull que es facin una foto amb l'Ester, amb la resta de companys i companyes que han col·laborat amb allò dels premis. I em deixareu dos minuts per acomiadar-nos a tots, però ho vull fer després dels premis. ¿Vale? El primer quin és? A veure, doncs mireu, millor exemple per la multidisciplinaritat en aquesta casa i el que ens hem d'acompanyar entre tots uns i els altres per poder cuidar els malalts i cuidar-nos a nosaltres mateixos. El segon premi, començaré pel segon, què vols, el segon premi. Equip de teràpia intravenosa de la senyora Alicia Fernández de Lima. Doncs us donarem el de veritat, eh? Felicitats. I el primer premi és per efectes del sèrum hipertònic 100% sobre la descarga bronquial en pacients amb bronquiectàsia. La Victòria Alcaraz. Bueno, acabem la nostra minijornada, no? I no sé si he complert amb les expectatives entre tots junts, no?
Però sí que us volia dir que, evidentment, com sempre que algú organitza alguna cosa, fa amb tota la il·lusió del món, no? I comès d'errors, segur que n'he fet algun que altre, em disculpeu, i el que em volia portar coses positives per l'any que ve, idees, aquí estem tots per rebre's, tant jo mateixa com el meu equip i totes vosaltres. En aquesta sala hi ha pacients, hi ha persones, sobretot, hi ha professionals, no? I m'agradaria acabar amb una frase, que per no enrotllar-me més, que ja és una miqueta tard, no? Ja estem tots cansats, que és que avui també hem vingut, no?, tota una part important de l'equip directiu, doncs, d'ajuntar-nos i pensar coses, no?, i pensar, doncs, en valors que té aquesta santa casa i que, a part de tindre els escrits, els hem de practicar cada dia quan ens aixequem i ens mirem al mirall, o a la nit quan ens hem de vestir per anar a treballar de nit, que també hi ha que mirar-se al mirall, no? Jo sempre recordo un malalt de diàlisis que un dia em va dir: Gemma, no, avui no em punxes. Dic: ostres, dius, què he fet avui? Diu: no, no em punxes. I és perquè entrava a treballar a les 4:30 del matí, feia una sessió de diàlisis matutina, i hosti, aquell dia no m'havia pintat la pestanya. Em va fer reflexionar, i de fet és una cosa que sempre he guardat en el meu cap, no? Perquè diu: tu no veus com estem tots els d'aquí, i aquí l'únic maco ets tu, que tampoc és que fora, bueno, més jove, i segurament també, no? Però sí que és veritat el que deia el Carles, no?, d'ostres, que hi ha petites coses que el malalt no té res més que fer que escoltar-nos, mirar-nos i sentir-nos, no? I al fi i al cap es pressuposa, tant a nivell mèdic, a nivell fisioterapeutes, a nivell nutricionistes, infermeres, etc., que el coneixement ja el portem, o sigui, ja ens donen la confiança del bon tractament i tal, però al final sempre se'n acabarà recordant de com l'hem tractat, el com més que el què en si mateix, no? Llavors, mentre venia, pujava i patia per arribar a la sala des de Montserrat, m'ha sobtat una frase, i és que no esperem a tenir-ho tot per disfrutar de la vida, que ja tenim vida, i per poder disfrutar de tot el que tenim. Que sempre hem de mirar endavant, però que anem disfrutant del que tenim. Gràcies a tots per estar aquí.